Bé, doncs bona tarda a tothom, benvinguts i benvingudes. Com sempre, i abans de l'inici de la sessió plenària, i així serà doncs, fins que aconseguim doncs, l'alliberament dels presos polítics empresonats, en aquest cas doncs, per part de l'Estat espanyol, doncs, fins que no aconseguim la seva llibertat en un procés en el qual doncs, entenem que és absolutament democràtic, doncs, no pararem doncs, de reivindicar aquesta llibertat que entenem doncs, bàsica, necessària i que doncs, sobrepassa qualsevol dret fonamental. Gràcies. Moltes gràcies a tots i a totes, com sempre. Passaríem ara sí, a l'inici d'aquesta doncs, sessió plenària i ordinària doncs, del dia 3 de maig de l'any 2018. En primer lloc, doncs, excusant l'assistència en aquest cas del regidor Francàs del grup municipal del PDeCAT Convergència per qüestions familiars. I en segon lloc, doncs, sí, com a primer punt de l'ordre del dia, doncs, començar amb la lectura i amb l'aprovació de l'acte d'actes de les sessions anteriors, en aquest cas del plenari del dia 5 d'abril de l'any 2018, lògicament. No sé si tenen alguna precisió, algun dubte, esmena que s'hagi de fer respecte a les vostres paraules o intervencions en el darrer plenari. No? Doncs d'acord, sotmetríem a votació doncs, aquest acte. Vots a favor de l'aprovació d'aquest acte. D'acord, s'aprovaria per unanimitat. Passaríem al segon punt de l'ordre del dia, que en aquest cas ha estat dictaminat per l'àrea especial de comptes i és en aquest cas doncs, una sol·licitud de compatibilitat per l'exercici d'una segona activitat pública, en aquest cas d'un professor de l'Escola Música, que demana doncs, de poder ampliar la seva jornada, també doncs, treballant dos dies més doncs, en un altre establiment on es fan ensenyaments musicals. D'acord, no sé si hi ha alguna paraula en aquest sentit a comentar, algun punt. D'acord, doncs sotmetríem a votació. Vots a favor d'aprovar doncs, aquesta sol·licitud de compatibilitat. D'acord, s'aprovaria doncs, per unanimitat. Passaríem en aquest cas doncs, al segon punt de l'ordre del dia, que en aquest cas doncs, és una moció del grup municipal del PDeCAT per a la reprovació del regidor de Governació, Francesc Rivera i Toneu, i en aquest cas doncs, donaríem la paraula al grup municipal del PDeCAT, doncs, que és qui presenta doncs, aquesta moció en el plenari d'avui. Gràcies. Molt bé, doncs bon vespre. Doncs la moció del grup municipal del PDeCAT Convergència de Berga per la reprovació doncs, del regidor de Governació Francesc Rivera Toneu per la seva deficient gestió reiterada de la coordinació amb la policia local i de la política local de seguretat. La propassada nit del 18 d'abril, doncs a la matinada del 9 d'abril de 2018, es van dur a terme un seguit d'actuacions vandàliques de baixa intensitat però organitzades des de sectors de l'espanyolisme polític contra la simbologia independentista, edificis i espais públics i també privats. Aquestes actuacions van ser gravades i emeses en possibilitat per una televisió privada espanyola el mateix dia 9 d'abril com una gran gesta. També cal dir que aquests són uns fets doncs, que jurídicament són punibles i que políticament van ser duts a terme per aquells que en lloc de fer ús del seu dret d'expressió volen impedir el dret d'expressió dels altres. Els que van perpetrar aquells fets són dels que ens volen callats i que per tant es desqualifiquen políticament anant en contra dels drets humans i contra els drets d'expressió. El problema és que d'aquests fets, l'equip de govern se n'assabenta a l'arribada del matí a l'edifici consistorial i no és la primera vegada. Els grups municipals de l'oposició a l'Ajuntament de Berga varen demanar explicacions al govern municipal de la CUP i aquestes van ser ateses en diferents reunions del 16 i del 20 d'abril en presència del regidor en qüestió.
La informació que s'ha donat en aquestes reunions posen en evidència que el sistema de seguretat municipal no funciona i també el desconeixement i el descontrol que el regidor de govern encarregat d'aquesta regidoria de governació té sobre el cos de la policia local de Berga. El regidor ha perdut doncs tota autoritat sobre el cos de policia i aquest fet ja ha passat a altres ocasions al llarg dels darrers mesos. La policia no informa de forma puntual i acreditada al regidor, ni a l'equip de govern, ni durant ni després de que s'esdevinguin els fets que pertorben la tranquil·litat i la normalitat de la ciutat. Doncs no és la primera vegada. A finals de l'any 2017, pels vols de Nadal i al cap d'any, es produeixen tres onades de robatoris en pocs dies dels gerros d'acer inoxidable del cementiri de Berga. Més de 200 gerros doncs, van ser robats. L'Ajuntament, titular de la seguretat d'aquest indret municipal, no va detectar els furts mentre tenien lloc ni va ser capaç d'impedir la seva reiteració. Una vegada pot passar, dues pot ser mala sort, però tres és símptoma de mancances profundes del sistema de treball. Per altra banda, el regidor de Governació i la resta del consistori no s'assabenten dels fets ocorreguts del 16 d'agost de 2016, quan una senyora va ser reduïda per la policia local en pròpies dependències, fins al 22 de setembre que ho publica el diari Regió 7. Aquest tema està encara en mans judicials. Però el problema torna a ser de descoordinació i la manca d'informació de l'equip de govern. Llavors es va anunciar que es revisarien i es millorarien els processos de treball. Ara ha quedat palès que no es va fer o no es va encertar amb els canvis implementats. En conclusió, es proposa doncs la reprovació del regidor de governació, que aquesta reprovació no havia de ser res més que una targeta vermella a la gestió feta fins ara pel regidor. D'una banda, per tant, les deficiències de la política de seguretat local davant dels incidents potencialment greus, robatoris reiterats al cementiri, ratlles espanyolistes per la ciutat, on no reaccionen mesures que hi facin front eficaçment. Aquesta qüestió va més enllà de si hi ha prou recursos o no. Té a veure amb com s'organitzen i s'utilitzen els recursos existents. D'altra banda, la manca de coordinació, confiança i entesa entre el regidor i el cos de la policia local, sobretot tenint en compte que plou sobre mullat. Per tots aquests motius, es proposa acordar doncs, demanar la reprovació del regidor Francesc Rivera Toneu com a regidor de governació. Bé, abans de començar, només un apunt. A la moció posa la propassada nit de diumenge de 8 d'abril a la matinada de 9 d'abril. Nosaltres, pel que sabem, va ser del 9 al 10 d'abril. És a dir, hi ha un error a la moció de dilluns a dimarts i no de diumenge a dilluns. Només aquest apunt. Abans d'entrar a valorar la moció que presenta el grup de Convergència i per tant el que es demana, nosaltres sí que ens agradaria des d'Esquerra Republicana diferenciar dues qüestions que jo crec que es barregen. Per una banda hi ha els fets puntuals aquella nit, que nosaltres respecte a això ja en aquella mateixa setmana vam demanar una petició d'informació que vam entrar pel registre i que a hores d'ara doncs, no hem tingut resposta. És a dir, ja fa tres setmanes i encara no hem rebut la resposta. En aquella petició d'informació els hi demanàvem tot un seguit de punts que per nosaltres eren importants per intentar clarificar els fets. Sí que és cert que vostè, senyor regidor, en l'última reunió ens va presentar un informe per part de la policia local, en concret per part dels dos policies que estaven en servei, però a l'última reunió que vam tenir els grups del plenari vam acordar que el que sol·licitàvem era l'informe del cap de la policia local, que aquest informe doncs, tampoc se'ns ha fet arribar. Dit això, en l'última reunió respecte al que estem parlant, vostè, senyor regidor, ens va demanar que el que volia era consens. Consens i, per tant, portar una proposta per al que havíem de fer. Clar, nosaltres respecte a aquest punt ja li diem que consens no n'hi ha d'haver-hi, perquè no estem parlant d'una qüestió que haguem de valorar políticament, sinó en el cas de que hi hagi hagut una negligència o una deixadesa de funcions per part dels agents, com per part de qualsevol personal, no? Nosaltres entenem que aquí el que s'ha de fer és aplicar la normativa. Això és com si vostè
em ve un dia i em diu és que tinc un treballador que em arriba una hora tard cada dia. Doncs jo el que li respondré és, escolti'm, el que ha de fer és agafar la normativa i aplicar la normativa en concret. Per tant, consens en aquest cas no hi ha d'haver. Si l'altra qüestió és, que aquesta seria la que nosaltres volem diferenciar, és sobre el futur de la policia local, sobre l'estructura, sobre el model de seguretat i de policia que volem a la nostra ciutat, aquí sí que si hi ha voluntat política per part de tots els grups, hi haurà consens polític. Per tant, el que nosaltres sí que li diem és que això fa 3 anys que li portem en aquest ple. És a dir, en concret, jo he comptat les vegades que el nostre grup ha preguntat o ha parlat sobre aquesta qüestió en el ple i són 10 en total. I en les 10 vegades, i ho dic textualment perquè això ho poden buscar en les actes dels plens, se'ns ha dit que hi havia altres qüestions que eren molt més importants, que el que estàvem fent era una exageració i una alarma social, i fins i tot l'últim cop l'alcaldessa em va dir que jo tenia una obsessió amb la policia. Doncs bé, poder sí que tinc una obsessió amb la policia, però el que està clar és que vostès és el primer cop que ens diuen que poder sí que hi ha un problema amb la policia local, no? Llavors, això, aquesta reiteració per part d'aquest grup, l'últim cop, de fet, jo li vaig enviar un WhatsApp perquè al voltant de les festes de Nadal d'aquest últim any va sortir una notícia que deia absol el conductor que va atropellar mortalment una senyora gran a Berga. Perquè la gent se situï, segons sentència, doncs el que es deia era que l'atestat policial doncs estava mal fet. Jo li enviava un missatge que també li vaig fer arribar a vostè, alcaldessa, que deia, hola Francesc, t'envio aquesta notícia, he quedat mort perquè tenim un problema amb la policia. Això fa anys que ho sabem, però crec que ho hem convertit en un problema normalitzat. I això ja és més preocupant. Jo no vull fer més discursos al ple sobre la policia local, perquè la gent es deu pensar que exagero, però sí que et demano que aquest any afrontem aquest problema i que prenguem decisions, bones o dolentes, ho veurem en el temps. Si són encertades, ho celebrarem, i si no, ho sentirem, però segur que serà millor que no fer res. Bé, han passat gener, febrer, març, abril, i diguéssim, no, vostè no s'ha preocupat doncs d'intentar buscar solució a aquest problema. És a dir, no s'ha preocupat fins que l'han posat entre les cordes. És a dir, si realment no hi hagués hagut un vídeo d'una televisió espanyola, això és el trist, un vídeo d'una televisió espanyola d'aquella nit on es pot veure que poder no hi va haver actuació per part de la policia i per tant no hi hagués hagut la pressió de la ciutadania cap a vostè i cap a l'equip de govern demanant explicacions, aquest tema no s'hagués tocat. I això és realment lo preocupant. Per tant, nosaltres considerem que aquest debat és un debat rigorós, seriós i per tant que s'ha de fer amb tota responsabilitat. I per tant nosaltres entenem que avui no hem d'aprovar la moció que presenta el PDeCAT perquè entenem que no aporta cap solució, sinó tot el contrari. I per tant, com que la gent el que busca és solucions i quan parlem de seguretat ciutadana, ho he dit en aquest ple, hem de ser el màxim responsables, entenem que el que el nostre grup considera que hem de fer és abstenir-nos. Per tant, nosaltres el que sí que tornem a posar sobre la taula és que hem de parlar d'una vegada per totes d'aquesta qüestió i aquí sí que ens hi trobaran i nosaltres, doncs, com sempre hem fet, doncs, mà estesa amb aquest tema. Moltes gràcies. Passaríem la paraula al grup municipal del PSC. Rosalia, endavant, si us plau. Sí, hola, bona nit. Bueno, jo després de sentir el que en parlava la moció del PDeCAT, el Minoves, el regidor Minoves, puc estar d'acord amb la moció,
però òbviament amb la primera part de la moció no hi estaré d'acord. Penso que els fets, bueno, mira, van ser una mica fora de lloc, però penso que la resta de la moció sí que està ben posicionada. No, el regidor no ha donat resposta automàticament, sinó que s'ha enterat per la teva visió. La moció queda molt clarament que no s'ha donat prou informació, que el descontrol que porta el regidor en qüestió i la mala gestió que fa, doncs jo penso que tenen raó. I per tant, el meu vot a la moció que porta el PDeCAT serà que sí, posant l'accent en què jo la primera part considero que no és el més important, no he canviat pas d'opinió ni molt menys, no firmo la primera part, però sí que penso que una, com dieu, reprovació del regidor val la pena perquè és un toc d'atenció o és una manera de dir no estem d'acord amb la gestió que s'està fent. Per altra banda, trobo estrany que el grup d'Esquerra, després de 10 vegades que heu demanat alguna cosa, alguna implicació, algun canvi, i que ara mateix ho ens ho estàs explicant, que estic d'acord amb tota la teva exposició, al final feu el vot d'abstenció, per la qual cosa la moció queda en paper mullat. Tornem a donar un cop de mà a l'equip de govern. I jo és el que penso, vull dir, una reprovació del regidor vol dir que no hi estem d'acord i que s'han de canviar les coses, però si ens abstenim, jo, des del meu punt de vista, sou corresponsables de tota la mala gestió, perquè permeteu que tot això no canviï i no passi mai res. Per tant, el meu vot serà a favor de la moció. Moltes gràcies, Rosalia. Joan, si us plau. Bé, jo només un parell de coses. La primera és que estic d'acord amb el posicionament d'Esquerra. Crec que al cap i a la fi la democràcia és diàleg. Diàleg, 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 i tindrem que parlar de la policia i de molts més temes que, bueno, pues, sí que són temes importants i de ciutat, i una reprovació puntual no la veig i per això també m'abstindré. Gràcies. Bé, de fet, podríem estar d'acord en part amb una part de la crítica, no li diem pas que no. Nosaltres no sortirem en defensa del model i de la gestió per el simple fet de que nosaltres també som dels que pensem que en el tema de la seguretat, i en aquest cas de la policia local de Berga, caldria o caldrà en algun moment repensar tot el model i veure quines són les atribucions, quines són les prioritats. I nosaltres també ho pensem des del principi. També és cert que en l'objectiu aquest de canviar aquest model, aquest regidor que els parla i aquest equip de govern no ha fet res. No hem fet res sobretot per un motiu de pes, que és que tenim una policia, un cos de policia municipal clarament infradotat a nivell humà. S'ha passat de 27 efectius a 19 en actiu i per tant fins i tot 17. I fins i tot hi ha moments, sobretot a mesura que avança l'any, que tenim dificultats en cobrir segons quins torns amb totes les garanties que nosaltres voldríem. És a dir, nosaltres el que pretendríem és que tots els torns fossin de 3 persones com a mínim, o de 3 i caporal, en fi. Això no és possible. No és possible per una simple qüestió de que hi ha pocs efectius, no? I que en el moment en què hi ha més baixes del compte, doncs això encara ens queda més en entredit. Què passa? Doncs que a mesura que avança l'any anem cremant hores
i per tant a finals d'any, cada any, ens trobem amb problemes. Per tant, no ens semblava un escenari idoni aquest per fer gaires invents. I ens vam estimar més no jugar amb això i ens vam limitar a mantenir el mateix sistema i a mantenir els mateixos protocols que havíem trobat, perquè no ens semblava que era el moment de fer això fins que no tinguéssim un cos amb la capacitat d'assumir un canvi, amb tot el que això suposa, un canvi de paradigma, un canvi de protocols, un canvi de rutines, que això s'hauria de parlar i entenem que hauria de ser fruit d'un consens, però no entenem que les condicions actuals del cos siguin les idònies per fer gaires reestructuracions. I més, quan doncs en aquests moments la meitat del cos té més de 50 anys. Per tant, tenim una policia bastant envellida i la resta més de 41. És a dir, que tenim un cos relativament envellit amb el que hem de cuidar. O sigui, en aquests moments hi ha tres places en creació, tres places. El procés de creació d'una plaça de policia és molt lent, i aquestes tres places, que són les que podem crear amb la capacitat que tenim de reposició, són les que podem crear, no ens solucionaran gaire res, perquè quan estiguin creades hi haurà alguns d'aquests agents que estaran o jubilats o llindats de la jubilació. Per tant, ens trobarem que aquest problema no serà fàcil, no és fer així i tornar a tenir 27 agents, ja només, no només pel tema econòmic, sinó perquè el procés d'anar a l'escola de policia, en fi, és un procés lent, i a més ens trobem una altra cosa, que és que pots fer tot el procés, pots assumir el cost d'això i després pot ser que es demani algun trasllat, com ha passat. No? Per tant, escolti, no és l'escenari ideal per fer gaires canvis. Per tant, què vam fer? Vam empitjorar-ho? No. Vam mantenir el mateix que tenia. Per tant, vam fer el mateix que havien fet els nostres predecessors. Què passa amb aquest sistema? Doncs que puntualment hi ha problemes, com havia passat a la legislatura passada, a l'anterior i a l'anterior, que amb un sistema que no té totes les garanties, de sobte hi ha problemes. No? Vostè deia, és veritat, és una humiliació que entrin tres vegades al cementiri cada nit, que ja s'ho va fent per costum, però nosaltres comprendrà que no podíem posar una patrulla de policia municipal de guàrdia al cementiri perquè havien entrat una nit. Ni tan sols perquè n'havien entrat dos. Per què? Perquè si amb prou feines la teníem per la resta de ciutat. Entén? A més, aquest cas se'n va fer càrrec als Mossos d'Esquadra amb avanços significatius, no sé si fins al final, però està la cosa resolta. Per tant, escolti, tenim el que tenim. Voldríem un altre model, un altre protocol? Sí, és cert, general. I una cosa que es portés a consens. Per tant, nosaltres també ens abstindrem, perquè estem d'acord amb el model i amb la gestió, no ens agradaria fer-ho d'una altra manera. D'altra banda, permeti'm que li digui, vostè ha fet la comparació que és una targeta vermella, seria una targeta groga això, perquè si fos vermella m'estarien demanant la dimissió, vull dir que la metàfora aniria per aquí. Però en tot cas nosaltres sí, també donarem suport, no tenim cap inconvenient en reconèixer que ens agradaria un altre model, però que ens agradaria poder-lo desenvolupar en condicions, no començar a fer reunions per crear una cosa que no es pot posar en funcionament a curt termini. D'altra banda, també els informaré que en el procés entre el que va passar aquests incidents o aquests fets i el dia d'avui, s'han donat instruccions a la policia per canviar en certs aspectes del protocol i intensificar, donar
prioritats que nosaltres creiem que són importants de seguretat. Nosaltres, per una cosa lògica, doncs, si volen els hi explicarem en qualsevol moment quines són les prioritats, i fins i tot estem oberts, no són unes prioritats tancades, sinó que fins i tot amb la resta d'equip de govern ens hem donat un temps per incorporar noves prioritats o veure algunes si responen a les necessitats o si s'han de treure, i aquest oferiment de canvi de prioritats també els hi fem a vostès. D'altra banda, nosaltres, o aquest regidor i aquest equip de govern, prefereix, de les dues vies que es poden fer, que una és sancionar, venjar-se, no sé què, a la de canvi de protocol o d'intentar millorar-ho, preferim aquesta última, entre altres coses, perquè per intentar millorar-ho és millor i trobes més bon clima si no has fet accions de venjança o dir, doncs ara ja veuràs, no? Sanciono. En tot cas, la sanció no és una cosa que depengui tant d'aquest regidor, sinó d'un protocol dels propis recursos humans on està tot aquest tema estipulat. Nosaltres, fent referència al document, a l'informe que va demanar, que ens va sol·licitar, jo m'hi vaig comprometre, nosaltres el vam demanar, el termini de dies no s'ha conclòs i, per tant, no l'hem pogut oferir perquè encara no el tenim, perquè no es va signar aquell paper quan jo em pensava que s'havia signat i, per tant, després de la reunió, quan ens vam reunir jo em pensava que estava tramitat i no estava tramitat oficialment i, per tant, els dies no han transcorregut encara, però en el moment que transcorrin els dies nosaltres els farem arribar l'informe no dels agents sinó del cap de policia i llavors nosaltres traslladarem això a instàncies de recursos humans per si s'esdevé algun tipus de, en fi, d'acció concreta en aquest sentit en base a la normativa i a la llei. Nosaltres no tenim, ja dic, tenim més interès en intentar millorar la situació que no pas en venjar-nos. Sí que és veritat que aquest fet ha servit per establir unes noves directrius de prioritats en el servei i és això el que hi hem fet. Per tant, nosaltres, com que ja dic, també ens abstindrem perquè no tenim cap, en fi, volem ser partíceps de que estem intranquils amb aquesta situació, però també els hem explicat en quina situació està el cos de policia i que el nostre parer seria molt arriscat i molt aventurat prendre cap decisió genèrica que afectés el funcionament i protocol de tot el cos. Té el torn de rèplica pel grup municipal del PDeCAT. Convergència, sí. Gràcies. Permeti'm que discrepi en alguns aspectes de l'anàlisi que fa. En tot cas, primera cosa, amb els efectius que es disposa la policia, es pot funcionar. Hi ha d'altres policies que amb una dotació similar poden funcionar i es poden encobrir els torns. Per tant, és un tema, per una banda, de cobrir les necessitats. Per fer això també es pot reforçar el sistema, es podem reforçar amb tecnologia, per exemple podem instal·lar algunes càmeres en llocs determinats, s'ha d'estudiar bé, es pot fer, es pot augmentar la coordinació amb el cos de Mossos d'Esquadra, també es pot treballar amb tot el que es fa referència i col·laboració amb la ciutadania, col·laboració ciutadana. Hi ha un aspecte que no ens explica i és, que en tot cas ja ens l'explicarà, però com millorarem doncs, aquesta coordinació per part seva i de cara al que és les feines del dia a dia del cos de la policia. Per tant, en tot cas, aquí també hi ha un tema per treballar i desenvolupar. I permeti'm que li digui una cosa, el model, en tot cas fins a aquesta legislatura, havia funcionat. Per tant, no és una cosa que vingui d'abans que no funcioni. Es poden millorar coses, sí, però en tot cas la coordinació que se li demana, a la legislatura passada això funcionava. I això no són, i això és també feina del regidor en mimar-ho i treballar-ho. I per tant aquí hi ha un aspecte important també a desenvolupar. Poca cosa a dir. Vostè diu que li admeti la discrepància, li admeto en el model. Evidentment, vostè pot, a nivell polític, pot dir que preferia un model de policia diferent al que
pretenem aquest equip de govern, i l'accepto aquesta discrepància, em costa més d'acceptar-li discrepància tècnica. És a dir, vostè diu, no, discrepo perquè amb aquest cos es pot fer una altra cosa. Bueno, això no és una cosa de model, això és una cosa tècnica. Jo si vaig amb el CAP i li dic, vull patrulles de 5 agents al matí, vull patrulles de 5 agents al migdia, a la nit, i vull patrulles de 5 agents a la nit, 5, 5 i 5, sempre, doncs, escolti, ja no és una cosa de discrepància política o no, és que no hi ha prou penya, no són prous, vull dir, 5 i 5 i 5 són 15, algun dia han d'anar a dormir, aquesta gent han de tenir els seus drets, el seu conveni, i per tant, en fi, bueno, vull dir, li accepto qualsevol opinió i fins i tot discrepància, i la del model l'entenc perfectament. La tècnica, escolti'm, vostè potser té una vareta màgica pel qual una gent pot no dormir, empalmar, fer 15 dies seguits, però són faves comptades. Hi ha 3 torns i hi ha 17 agents, no hi ha més. Per tant, escolti'm, no sé, és que no... L'any anterior, vostès des del grup municipal del PDeCAT ens van fer saber i ens van fer palès, doncs, que els quadrants, els Q5 que estava, doncs, utilitzant la policia local, donaven perfectament i que es podrien cobrir absolutament tots els torns amb aquests quadrants. Si ens fan el favor de presentar-nos aquests quadrants amb aquest model que vostès proposaven l'any anterior i que aquí en aquest plenari van dir, ens facilitarien la feina, i a la vegada també, a part de facilitar-nos la feina, també ens podrien, vull dir, donar propostes que potser nosaltres, de per nosaltres sols, no hi hem pogut arribar. Però si vostès l'any passat el quadrant els hi donava, entenc que aquest any els hi deu donar igual. Per tant, esperaríem també, doncs, aquesta proposta, si us plau, perquè així a nosaltres segurament ens facilitaria molt la feina. Gràcies. Endavant. Ara és rèplica i tot, rèplica... Bueno, per diverses al·lusions. Val, que hi ha doncs hagut. Endavant. Només una consideració. Jo tampoc estic d'acord amb l'anàlisi que fa vostè, i jo ho he dit molts cops en aquest ple, no es poden cobrir els torns amb els agents que hi ha, perquè, bueno, és una cosa evident que si passem de 28 a 17 agents, ho dic perquè segons quines informacions tampoc ajuden. I poso un exemple, perquè hi ha alguna gent que se'ls deu 400 hores. Ho dic perquè a vegades es carrega molt contra la policia i és molt fàcil el discurs. És a dir, nosaltres ho hem dit, quan hi ha actuacions que són incorrectes i s'han d'aplicar la normativa, evidentment, però és cert que aquí hi ha hagut, com el personal d'aquesta casa, no només els agents, sinó que molt del personal, i ho hem vist en l'hospital també, han fet molts esforços en els últims anys per la situació de la crisi econòmica. Per tant, això és una cosa que se'ls ha de reconèixer a tot el personal d'aquest Ajuntament. Dit això, vostè diu és que hem decidit continuar amb els mateixos protocols de la mateixa manera que ja es venia fent. Clar, aquí hi ha una diferència. La situació no és la mateixa. Cert que no ve de vostè, és a dir, ja fa molts anys, i que aquestes jubilacions, baixes, etc., trasllats, no s'han anat cobert des de fa un seguit d'anys. I per tant, entenem que com que la situació no és la mateixa, vostès haurien d'haver agafat el toro per les banyes i haurien d'haver intentat canviar la situació. Més que tot perquè es van presentar a les eleccions dient que ho anaven a canviar tot i que estaven a punt, els hi recordo. I per tant, diguéssim, entenem que deixar aparcat això perquè no els hi ha vingut de gust doncs prendre decisions, doncs entenem que no és del tot correcte. I per últim, el que comentava la regidora del PSC, la Rosalia, sap què és el realment sorprenent? Que és que vostè en tota la legislatura no ha preguntat cap cop en aquest ple sobre la situació de la policia local. Sap el que és realment sorprenent? És que quan hem tingut reunions sobre aquesta qüestió, vostè no s'ha presentat. Per tant, jo crec que el que s'hauria d'estalviar és una mica de lliçons, perquè aquí no estem intentant salvar ningú. És a dir, jo ho he dit en el discurs, en el nostre torn de paraula, el que he demanat és que siguem responsables i seriosos a l'hora de tractar aquest tema. I nosaltres entenem que la moció d'avui no aporta cap solució. En tot cas, seran els ciutadans
que l'any que ve, si ells ho consideren, el reprovaran a les urnes. Una altra paraula per al·lusions, Rosalia, si vol comentar. Només una cosa. El dia en qüestió de la reunió estava a l'hospital, que vaig tenir un accident i tenia, bueno, em vaig... I és l'excusa i el WhatsApp que vaig passar al regidor. Si ja estava... No cal que porti el paper, que no estem al col·le, Jordi. D'acord, moltíssimes gràcies. Si no hi ha cap més aportació, doncs si sotmetríem a votació aquesta moció. Vots a favor de la reprovació del regidor de Governació? D'acord, vots en contra? Abstencions? D'acord, doncs quedaria aprovada aquesta reprovació del grup municipal del PDeCAT amb els vots a favor del grup municipal del PDeCAT i del grup municipal del PSC i amb les abstencions del grup municipal d'Iniciativa, d'Esquerra i del grup municipal de la CUP. Gràcies. Passaríem ara ja doncs, el que és la part de control, però abans d'això tenim una moció que presenta en aquest cas el grup municipal d'Esquerra Republicana de Catalunya i que hauríem en tot cas inicialment d'introduir o incloure doncs, en l'ordre del dia. D'acord? Si tots hi estan d'acord, doncs sotmetem a votació aquesta entrada en l'ordre del dia per urgència. Vots a favor doncs, de l'admissió d'aquesta moció? D'acord, s'aprovaria per unanimitat i ara sí doncs, donem la paraula doncs, al grup municipal d'Esquerra perquè faci doncs, aquesta exposició d'aquesta moció que ens presenten avui. Gràcies. Sí, primer de tot excusar l'urgència perquè no hi havia cap necessitat, el que passa que vam tenir molts problemes informàtics i no va entrar electrònicament fins que vaig venir amb el certificat digital aquí i entrar-la. Per tant, no excusar aquest fet. Per altra banda, és, doncs, és una moció que presentem per tal de que hi hagi, doncs, ja saben que dies enrere vam fer doncs, un acte amb record i amb homenatge i de memòria el que fou alcalde de Berga afusellat l'any 39. I que doncs, nosaltres creiem que aquest Ajuntament li devia doncs, un cert reconeixement perquè de casos com el de l'alcalde n'hi han molts i en aquesta ciutat i en aquesta comarca i en aquest país doncs, n'hi han hagut molts de similars perquè no és pas un fet aïllat sinó que la causa general de, doncs, que va obrir els feixistes quan van entrar a Catalunya doncs, va agafar a molta gent però sobretot els càrrecs electes que havien tingut doncs, responsabilitats durant els anys de la República. Aquest és el cas de l'alcalde Josep Maria Badia i Sobrevies, que havia sigut alcalde, que va ser alcalde de l'any 31 al 34 i que doncs, únicament per aquest fet i per doncs, el que en molts casos es va donar d'acusacions particulars sense proves i sense una causa i sense proves, bàsicament és sense proves i sense un fet molt, molt destacable perquè si precisament té un agreujant això és que el qui es va quedar en aquí perquè no va voler marxar a l'exili era perquè estava convençut doncs, de la seva honestedat i de que ell no havia fet res i per tant això ho agreuja més perquè ho fa més indigne i més greu. Doncs només pel fet d'haver representat la República, d'haver doncs estat un càrrec electe i haver fet complir el mandat del poble perquè havia estat escollit en unes eleccions, doncs únicament per això se li va fer un judici sumaríssim, militar, evidentment, i va ser afusellat al Camp de la Bota el 19 d'abril de 1939. Això, doncs, com dic, no deixa de ser un cas de molts, però creiem que aquest Ajuntament doncs, li deu un petit reconeixement i en aquest cas doncs, demanàvem que s'instal·lés aquí a la sala de plens una placa o el que considerem en el seu cas podem valorar, no diem pas que un reconeixement doncs, al fet de que va ser afusellat per ser alcalde d'aquesta ciutat. Moltes gràcies. Passarem la paraula al grup municipal del PDeCAT, si us plau. Sí, és totalment doncs, de justícia
i de reconeixement històric, doncs el reconeixement d'aquests fets, i per tant en Josep Maria Badia i Sobrevies com a representant de la ciutat i sobretot en l'entorn de l'època que ens bellugàvem, creiem que és totalment diguem-ne de justícia, torno a repetir la paraula, i de drets humans poder-li fer aquest reconeixement aquí en aquesta sala de plens, i per tant també demanaríem de poder participar en la forma que es tradueixi aquest reconeixement, i per tant també donaríem aquest vot favorable. Rosalia, si us plau, és el seu torn, no té intervencions. Joan, no hi ha intervencions, en aquest cas si faríem les intervencions del grup municipal de la CUP, en aquest cas de l'equip de govern. Nosaltres entenem per una banda doncs, que sí, que és cert doncs, que totes aquestes persones doncs, necessiten un reconeixement, dir sobretot que per nosaltres la diferència entre l'alcalde o qualsevol altra persona de la ciutat, en aquest cas evidentment doncs, de l'alcalde que havia estat doncs, en aquest ajuntament, lògicament doncs, l'ajuntament ha de retre homenatge com ho ha de fer amb tota la resta de persones que també van ser fusellades, com també es diu doncs, en aquesta moció, però el cas que ens diferencia en aquest cas és que les persones representades políticament que hem exercit els nostres càrrecs de manera lliure i voluntària, assumim també unes possibles conseqüències del que pot passar en els moments en el qual estem no, donant la cara diguem-ne, doncs, públicament en alguns afers. Per tot això, per nosaltres potser encara és més greu que hi hagi judicis sumaríssims contra persones doncs, que no tenien absolutament res a veure en l'àmbit polític. Evidentment, és de justícia que es recuperin i que es faci coneixement o que hi hagi coneixement de totes aquestes persones represaliades, no només les afusellades, no? Com ja deia aquí, diu també doncs, les persones represaliats i ajusticiats per la dictadura franquista. En aquest cas nosaltres hi estem totalment a favor de que hi hagi de que es presenti doncs, aquesta moció i de que hi hagi també doncs, aquest reconeixement, però el que sí que els voldríem demanar és com que estem en la fase final de preparar aquella comissió famosa que volem presentar durant el mes de juny, que és una comissió de commemoració del 80è aniversari doncs, de l'entrada de les tropes franquistes a la ciutat, i en aquest cas doncs, de l'inici de la repressió franquista al que és la nostra zona, sí que anunciem doncs, que serà una comissió oberta absolutament a tothom qui vulgui treballar aquest assumpte i que traslladaríem aquest assumpte, si els sembla bé, en aquesta comissió en la qual també formaríem part tots per poder discutir quina és aquesta fórmula que vostès comenten, més que res... Perdó, això que dèiem, o sigui, si era una placa o un altre assumpte, i en aquest cas, evidentment, si els grups municipals participen d'aquesta comissió, que ens agradaria molt que així fos, doncs podríem treballar-ho també doncs, en aquest àmbit. Però, evidentment, cap mena de problema, en cap cas doncs, que hi hagi o que es faci, evidentment, aquest reconeixement, que és lògic i evident doncs, que hi ha de ser. No sé si hi ha alguna altra paraula o... D'acord. No sé com s'ha de dir això aquí, eh? Si no es dilata amb el temps, diguem que en aquesta comissió doncs, que anem a formar, el primer punt que demanaríem que es tractés seria aquest, per exemple. Els sembla bé? Que ho afegim... Bueno, ho afegim de paraula... Com ho hem d'afegir, Toni, això aquí? Perdó. La col·locació d'una placa en reconeixement de tots els represaliats i justiciats per la dictadura franquista, en especial a Josep Maria Badia Sobredies, alcalde de Berga, del 31 al 34, afusellat per Franco, o, com? O el que es consideri més pertinent per part de la comissió del 80è aniversari de l'entrada de les tropes franquistes a la ciutat, si els sembla bé. D'acord. Sí? Doncs amb aquesta esmena, doncs, vots a favor doncs, de l'aprovació d'aquesta moció. D'acord, doncs s'aprovaria per unanimitat i ara... Sí, només una cosa, si em permet, que no és ben bé de la moció, però els hi recordo que vam fer el prec de que es reposés la placa en el carrer. I en aquest sentit doncs, tornaria a reiterar la petició de que es faci efectiu aquest reemplaçament de la placa en el carrer del Josep Maria Badia Sobrevies. Perfecte, queda anotat doncs. Hem votat, que hem votat, sí. Val. Passaríem ara a tot el que són les disposicions, la donació de compte de les disposicions d'alcaldia de la Junta de Govern Local. En primer lloc, doncs, dels decrets d'alcaldia, disculpin, del 177 al 231 i de les Juntes de Govern Local, de la 12 a la 14, corresponent al 5 de març. Ai, al 5 d'abril. No sé si tenen alguna paraula dels decrets. Sí, o... sí. Bona tarda. Jo, referent al decret 190, que diu concessió del servei públic de la piscina coberta de Berga, al Tossalet. Cessió de la concessió, requeriment de documentació. Sí, si recorden a què es refereix aquest... És requeriment de documentació que es fa a la Federació Catalana de Natació, si no recordo malament, pel compliment de la sentència. De la sentència primera que hi ha, si no recordo malament. Amb, la sentència que es refereix a la solvència econòmica del Tossalet SL? Exacte, és sobre aquest assumpte i es requereix documentació, d'acord? L'altre dia, però jo tinc constància, perquè l'altre dia al Peix de la Pau em vaig trobar
el representant del Torrent de Segre, que la té presentada aquí l'Ajuntament. I la meva pregunta, un cop ell la presenti, que ja l'ha presentat, com queda el tema? Cap a on s'encamina aquest tema del Tossalet? Doncs es farà una valoració d'aquesta documentació i en tot cas s'haurà de valorar i donar-hi resposta. I és un tema que, com bé sap, hi ha un parell de judicis i ara és una mica complexa. Vull dir, l'Ajuntament hi té la mà en la mesura de donar resposta quan o hem de complir sentències o quan ens demanen alguna cosa. Vull dir, llavors s'ha de veure una mica també com evoluciona tots els actors, que al final, a dia d'avui, la Federació, per exemple, és qui té la concessió i qui l'explota i qui ha dit que en un principi que segueixen i que calma i tranquil·litat. Vull dir, llavors ens hem de creure això i s'està treballant. Sé que estan treballant. No sé, des de la meva ignorància una pregunta. La concessió, com vostè ha dit, la té la Federació Catalana de Natació, vale? Ella pot cedir la seva concessió a una altra concessionària? Ella pot fer coses d'aquestes sempre i quan compleixi les bases i nosaltres ho aprovem. I per aprovar-ho aquí s'hauria de certificar un compliment. De fet, la demanda d'origen, una de les demandes que hi ha és aquesta, que la Federació va aprovar a fer una sessió amb una empresa que se li va demanar que complís els requisits que en el seu dia el concurs estipulava. Aquesta empresa va aportar documentació que en un principi es va jutjar insuficient i aquí, una mica en aquell punt, ens vam trobar anys enrere, vull dir, una mica va ser això. I torno a reiterar sobre la meva ignorància. Es va tombar el seu dia, sembla ser, però jo que tinc entès, perquè no estava demostrada la solvència econòmica. Ara entenc que si es presenta i és correcte, representa que el conveni, o com li vulgui dir que van fer la Federació i aquesta empresa, hauria de ser viable. S'hauria de veure primer. S'haurien de veure moltes coses i em fa xerrar sobre intencions de terceres persones que no estan aquí. S'hauria de veure i estudiar aquesta documentació si realment compleix o no compleix, que a dia d'avui això no ho sabem, i s'hauria de saber tots aquests actors què volen fer a dia d'avui, perquè el que es va dir és d'anys enrere. No ho sé, no em faci xerrar això. No, evidentment els actors no sabem què volen fer, perquè això és una actuació de fa 2-3 anys. O més, o més, més. A dia d'avui ha canviat tot. Suposo que la situació del Tossalet tenia X socis, ara en té X, el manteniment X, el personal és X, però bàsicament el que jo li preguntava és que vostè em respon que sí, que una concessió pot cedir una concessió a una altra empresa, sempre i quan hi hagi l'autorització, en aquest cas, de l'Ajuntament. No, dos coses. Ha de complir, punt número 1, ha de complir el que no, les bases del concurs en el seu dia ja estipulaven perquè aquesta operació es fes, i un cop s'acrediti que això es compleix, en tot cas el ple ha de donar autorització. Vull dir, s'han de complir les dues coses. Vale, gràcies. Hi ha alguna altra junta, decret que s'hagi de comentar? No? Doncs bé. Ara passaríem a l'informe sobre el personal eventual que trimestralment presentem. En aquest sentit, no hi ha hagut cap tipus de modificació en els darrers 3 mesos i, per tant, estem en compliment efectiu del que seria a la legislació vigent. I, per altra banda, sí que hem de passar l'informe sobre el període mitjà de pagaments a proveïdors del primer trimestre del 2018 i també l'informe sobre l'estat d'execució del pressupost a primer trimestre del 2018, que en aquest sentit sí li passem la paraula al regidor delegat d'Hisenda. Gràcies. Bé, fa 3 mesos celebràvem que havíem pogut reduir el període mitjà de pagaments de 210 a 33 dies. Això no vol dir que de cop i volta passéssim a pagar factures de feia 210 dies a 33 dies, perquè les factures que ens anaven arribant ja feia temps que estàvem voltant els 30 dies. Per què va produir-se aquesta baixada? Doncs es va produir perquè hi havia moltes factures d'aquells 3.200.000 euros que ens vam trobar de factures amb un arxivador que es van anar pagant. Aquestes factures es anaven pagant quan bonament es podien, a l'acabant, clar, aquestes portaven molts dies acumulats i per tant la mitjana es feia molt alta, aquests 210 dies. A la que vam poder liquidar tots els pagaments a proveïdors que havíem trobat en l'arxivador aquell, doncs se'ns va netejar tot el deute històric i per tant vam passar els 33 dies. Se'ns va dir que això era una fluctuació, aquesta baixada era simplement una fluctuació. Bé, ara hem passat dels 33 dies a 27,30.
amb la qual cosa doncs, això segueix sent una bona notícia. Vol dir que tret de casos puntuals en què hi ha problemes administratius, de que les factures potser de vegades no porten tota la documentació, s'ha de retornar o s'ha de demanar, diguem, el pagament flueix segons els, a dins dels terminis que se'n requereix, però de la mateixa manera que celebrem això, també els hi diem que serà molt difícil, i ja els aviso ara, que d'aquí 3 mesos puguem portar unes xifres tan bones. No per una qüestió estrictament nostra, sinó perquè canvien els paràmetres de càlcul del període mitjà de pagaments. I si fins ara es comptava a partir del dia que s'aprovava la factura, a partir d'ara es començarà a comptar a partir del dia que arriba la factura. Per tant, dintre dels 33 dies hi hauria d'haver tot el tràmit burocràtic i administratiu, que moltes vegades ja són aquests 30 dies per poc problema que hi hagi. Per tant, nosaltres celebrem aquesta notícia, vol dir que a nivell de pagament estem al dia del que és, dels paràmetres que es demanen. També diem o avisem que ara tindrem un altre repte, que és intentar tornar a baixar 30 dies unes xifres que possiblement en els pròxims trimestres augmentaran per aquest canvi de paràmetre en el càlcul. I també cal tenir en compte que tot el tema administratiu de les factures, dels contractes menors, en fi, tot això revesteix des del mes de març una dificultat molt més gran per la nova llei de contractes, en què doncs, l'administració i els departaments, els diversos departaments de l'Ajuntament s'estan adaptant, incorporant, però és una llei que té uns requeriments molt feixucs, molt pesats, molt lents, i que possiblement entre el canvi de paràmetre i aquesta nova llei en els pròxims trimestres augmenti. El nostre objectiu serà tornar a rebaixar-ho, però ens trobarem amb què és possible que, degut a aquest canvi de càlcul, no es pugui mantenir això. De moment, nosaltres donem per bo el fet aquest. Eren 33 dies, ens faltava baixar del llindar dels 30, ara s'ha aconseguit. Per tant, nosaltres fem una valoració positiva. Doncs ens felicitem per aquests resultats, i per tant estarem també al cas i amatents a aquests canvis, com es van implementant, i per tant doncs, que es vagin implementant de la manera que vagi corresponent. Li volia demanar una cosa al voltant d'una xifra, que és de l'import d'operacions pendents de pagament, l'última xifra d'aquesta de 843.241 euros. Voldríem saber quines són les factures pendents que queden i de quin, sobretot quina data són les més antigues i de quina data són les més antigues. Ja sé que això potser és complicat ara, però sí que seria bo poder saber les més antigues de quan són. Sí, les més antigues, és a dir, en aquests moments només em sembla que hi ha n'hi ha alguna fins i tot de l'any passat, però han sigut factures que han tingut problemes en la tramitació. De l'any passat pot ser que n'hi hagi mitja dotzena. Totes elles doncs, han tingut algun problema, ha sigut de requerir de nou, estem en contacte amb els proveïdors, no n'hi ha cap que no li fem el seguiment, i la resta doncs, estan, diguem, pensi una cosa, quan algú, o sigui, no és molt habitual, però hi ha factures que no ens arriben l'endemà que es faci el servei, hi ha proveïdors que potser arriba al cap d'un mes, al cap de, per tant, tenim factures assignades a febrer, que encara, o a gener fins i tot, que encara no estan pagades, tot i que la factura té aquella data d'emissió, a nosaltres ens ha arribat més tard. En tot cas, són aquests 843.000 euros, és el volum de rotació habitual, és que hi ha una partida o hi ha una factura, no, això és la rotació habitual. Una quantitat així és el que habitualment es mou en un mes a l'Ajuntament, i per tant seria un volum a la baixa d'un deute mensual, no? Per tant, doncs aquests diners és normal que es deguin, perquè és les factures que no fa ni 30 dies que tens.
Rosalia, endavant. Sí, disculpa, però és que potser no ho he entès gaire bé. Del 3 milions i pico d'aquell calaix que hi havia en totes les factures antigues, estan totes ja pagades? Les últimes que queden són les de l'any passat, aquests 800... Però aquelles... No. De l'any passat deuen quedar, no sé... Sí, sí, no sé, hi ha potser una dotzena de factures de diferent índole que en tots els casos han sigut per errors de tramitació, en fi, o perquè tenien algun error ells i hem tornat a demanar. Alguna vegada ens arriba una factura que simplement, en fi, que no està bé, que no s'adiu amb el pressupost, la factura ha d'anar amb el pressupost enganxat. Si la xifra no quadra el cèntim, nosaltres diem que ens aclareixin a què es deu l'increment o que la refacin, no? O potser algun dia n'arriba alguna que la primera vegada que t'arriba doncs no hi arriba, o no sé, o no en comptar l'IRPF, no? I són defectuosos i llavors es tornen. I aquestes, doncs, de vegades van quedar encallades, però totes, diguem, tenen un seguiment setmanal, anem veient el que és. I la segona pregunta que no hi ha entès, explicaves que ara el venciment no són 30 dies a partir del venciment, sinó 30 dies a partir de l'emissió. No. Fins ara els 30 dies començaven a comptar a partir del dia en què la Junta de Govern Local aprovava la factura. Llavors tenies 30 dies per pagar. Si estaves 10 dies, doncs 10, estaves 30. A partir d'ara no serà a partir del dia que nosaltres aprovem la factura, sinó el dia que ens entra a registre. Entre el dia que ens entra a registre i el dia que l'aprovem passen 15 dies, 3 setmanes fàcilment. Per la pura tramitació, doncs es necessita que ho signi el tècnic, es necessita que ho signi el regidor, de vegades ja dic no concorda, en fi, s'ha de portar a que es faci un informe de totes les factures, això ho enredeix una setmana, en fi, el tràmit administratiu ja són 15 dies o 3 setmanes fàcilment. Trobant-se amb què amb aquest termini, llavors a la que ens arriba puguem pagar, és com si ara passéssim a pagar 7 dies o 5, no? Per tant, serà molt més complicat. Joan, no sé si... Volia donar-li les gràcies, en tot cas, al senyor Minoves, no, pel reconeixement que ha fet, que no ho havia fet abans. Que ha celebrat amb nosaltres això, volia... Que no li hem donat les gràcies, que deia. Que ara li donem les gràcies per la felicitació. Okay. Perfecte. Moltes gràcies, ole. Vale. No, ja ho sé, perdó. Val, ara sí, passaríem a l'informe d'estat d'execució del pressupost, que en aquest sentit no sé si tenen algun dubte o alguna qüestió que vulguin comentar. De l'estat d'execució és una cosa una mica més farragosa de fer una explicació aquí, entre altres coses, perquè aquests estats d'execució trimestrals tenen molt element de temporalitat, o sigui, són coses que estan penjades a mig tramitar, per tant, si tinguessin algun dubte, bueno, en fi, aquí ara, sí, a més és de... En fi, bueno, si hi hagués alguna cosa, alguna pregunta concreta, els agrairia que, en tot cas, no sé si ara val la... Bueno, vull dir, si hi ha alguna cosa i la sé, la contestaré, però vull dir, això són molts números, hi ha moltes variants i potser això ja... Parlarem al seu moment quan estiguem fent pressupostos. Bé, això és, en tot cas, liquida. Bueno, sí. Tenen aportacions en referència als pressupostos per aquest plenari d'avui? No tenen cap pregunta referent als pressupostos, em refereixo? Com que han entrat una documentació referent als pressupostos, ara no sabíem si... Ah, d'acord. Val. Ah, nosaltres ho hem portat aquí perquè pensàvem que ens ho portaven avui i ens ho han entrat en la documentació del plenari com si fos una cosa entrar avui. Disculpin, doncs, perfecte, d'acord, gràcies, perfecte, gràcies. Perquè no ho enteníem. Val, és que no... Val. Disco, és que no hem entès l'entrada per registre d'això, perdoneu. D'acord, doncs aleshores ja està. No tenim cap més informe, ara sí que s'hauria de fer doncs, una documentació referent a la documentació presentada doncs, en aquest cas per l'interventor municipal per donar compte d'un informe de reparament d'intervenció de 3 d'abril del 2018 en relació doncs, a la sol·licitud de subvenció del projecte Ocupa't per aquest 2017 i del decret 2018/221 de 20 d'abril on hi ha l'aixecament d'aquest reparament que en aquest sentit doncs, ara sí l'explicació la faria doncs, el regidor delegat de l'àrea. Aquí tens. Gràcies. Com vostès saben, aquest ajuntament té un ajuntament amb Càritas i Creu Roja, establert el servei Ocupa't des de fa un seguit d'anys.
Aquest servei no és ocupat, no és cap ens en si, és a dir, no té NIF, no té personalitat jurídica, sinó que es limitava a ser un conveni que any rere any es feia per a l'utilització d'alguns serveis que la Diputació posa a disposició dels ajuntaments i que després nosaltres cedíem a Creu Roja i Càrita perquè facin la seva feina d'inserció laboral a persones amb pocs recursos o inserció laboral en general. Aquest sistema és un sistema que era obsolet, diguem, i que no s'adequava plenament a la normativa, i per tant hem buscat altres sistemes per tal de que Creu Roja i Càritas puguin desenvolupar la seva tasca, que per nosaltres és valuosa, però no podia ser d'aquesta forma, i per tant hem establert nous sistemes de cara a l'any que ve, que ja els explicarem en el seu moment, quan presentem pressupostos, quina forma i de què es tracten. Amb tot i això, sí que és cert que gràcies a la feina que ha fet el Servei Ocupa't, i en aquest cas Càritas i Creu Roja, doncs l'Ajuntament tenia el compromís, tot i que encara no s'havia formalitzat, de rescabalar tota la feina que havien fet i els diners que la Diputació doncs compensa per la feina feta, i per tant doncs hem hagut de encara fer un any més aquest conveni, que de fet és l'últim any que es fa, però que en aquest moment doncs tenia aquestes dificultats d'adequació a la normativa i que per tant hem de portar aquí. Hi ha algun comentari respecte a aquesta qüestió? Només apuntar que qualsevol cosa que sigui bona per les entitats de Berga i sobretot aquestes entitats socials que heu anomenat, doncs el nostre grup hi donarà suport. Gràcies. Moltes gràcies. Hi ha algun altre punt? D'acord, doncs ara sí, passaríem en el punt doncs de precs i preguntes, començant com sempre doncs pel grup municipal del PDeCAT, Convergència i Unió. Gràcies. O com... Hòstia, no ho sé mai com es diu. Bé, bona nit. El mes passat vaig parlar de mosquits a la Rada dels Molins. Aquest mes parlaré del Colònia Rosal, el carrer Muntada i tota aquella zona d'allà baix, que ens han fet saber aquesta setmana que hi ha una plaga bastant gran de coloms i hi ha molts problemes amb les rates. Es tindria que mirar a veure si es pogués, sé que hi ha anat Berga, i veure si es pogués anar fent una mica de neteja i mirar de solucionar una mica el tema. Aquest és un dels temes que ens han demanat més urgents que ens consta allà. També ens han fet arribar que hi ha un problema d'una persona que es fa una diàlisi diària, i almenys baixa molts dies l'ambulància, i té un problema d'allà d'aparcament que l'ambulància no pot girar. I aquesta persona hi té de posar cada dia un cono. Ens demanem a veure si poguéssim posar un fitó, almenys el temps aquest, que no sé per què és ningú, i així aquesta persona no tindria que sortir al dematí, i això és un tema d'això. Després... De fet, aquesta és una qüestió que ja ens van comentar els veïns, jo diria que ara fa un parell d'anys, perquè a més hi havia problemàtiques pel que feia l'aparcament i sobretot per girar l'ambulància. És aquest el mateix puesto. Val, doncs de... És el mateix, més és treure. Carrer de la Muntanya, està demanat, eh? Em sembla que està demanat. Val, però gràcies igualment. Què més tenim? Demanar si però ahir no hi era. No. És igual. El problema és aquest, és que l'ambulància no pot girar, en canvi baixen i posen un cono i llavors gira. A la nit, al dematí, és igual. Després sé que s'ha pintat més o menys allà el parc infantil que tenen, però hi ha un problema, aquell parc infantil té un problema que hi ha el tobogant però no té escala per pujar la canalla. És curiós, és una cosa que no s'entén. Llavors els nens petits, els pares els aixequen. És molt raro, no hi ha escala. Bueno, sincerament, jo no l'he vist i no hi ha escala. Després, això... ja heu tallat arbres, pels carrers s'han tallat bastants arbres grossos, saps? Arbres d'aquests grossos, i han deixat el forat fet. Hi ha un problema que a vegades hi ha trossos, com el passeig de la Pau, davant del Canigó i aquests puestos, que els cotxets no poden passar, i llavors hi ha un problema per anar a posar-hi una planxa o alguna cosa, els arbres aquests que han tallat, aquests grossos.
El problema concret d'aquest escocell concret, sí, si no recordo malament, és perquè va faltar un o dos arbres a la comanda i van arribar més tard i s'han plantat més tard. Vull dir, va ser una cosa que en un principi no s'hi comptava. I sí, després crec recordar que es va dir que el termini seria molt breu i llavors s'ha allargat una mica, perquè en altres llocs amb arbres no ha passat, però sí que ha passat en algun lloc amb un fanal, i com que se sap que es tardarà temps posar tapat, normalment això es fa. Sí, però vull dir, posem-hi una planxa, també ho dic perquè... No, ja, és que normalment ja li dic que es fa, el que passa que aquí en aquest cas concret pues, han sigut dues o tres coses, perquè semblava, quan l'alarma també va arribar, aviam si podrem anar-hi demà, demà no s'hi podia anar, i es deixava allò obert, vull dir, ha coincidit una mica així... Vale, de... bueno, ja em contestarà si vols el dels bitxos, gràcies. Rates es van... Sí, respecte als... Retornant al mosquit tigre, en tot cas hem donat les instruccions perquè facin els tractaments oportuns en aquests llocs on s'han detectat en anys anteriors, i pel que fa als temes doncs, de les rates a Cal Rosal també s'hi ha anat. És a dir, que en tot cas quan hi ha algun avís d'aquesta presència doncs, o de rates o de coloms, s'avisen a l'empresa que fa les actuacions, en aquest cas a Wetterberge, i ells es desplacen i valoren quina és l'actuació que cal fer. En tot cas, gràcies per la informació, que ja havia estat rebuda i que ja s'havia fet aquesta actuació. No, és que n'hi ha, és que han pujat a els pisos, corren per dalt, vull dir, per això et dic que necessitem una actuació bastant concreta allà baix. Gràcies. Sí, jo només vull donar-los una informació al voltant de l'equació de la marquesina de la parada d'autobusos del Passeig de la Pau. Aquest és un tema recurrent que ha anat sortint en diversos plens i que no acaba d'avançar, i només fer-los saber que hem estat fent algunes gestions en aquest sentit, i que sembla ser que properament hi haurà alguna solució. Per tant, som optimistes en que això se solucioni. Moltíssimes gràcies. Bé, bona tarda, bona nit. No fa gaires dies l'Ajuntament ha recuperat el segell InfoParticipa per la transparència de la seva web, explicat breu i curt. Les webs municipals hi ha una sèrie de criteris i requisits que si s'acompleixen representa que garanteixen una informació prou transparent de cara al ciutadà, i això que fa dos anys es va perdre, tot i que s'havia tingut fins aquell moment i va motivar que els hi féssim la crítica corresponent, ara que hem recuperat el llistó anterior, doncs ens en congratulem i els en felicitem. Dit això, la transparència és una, i si no està ben servida a tot arreu té problemes, i ho dic perquè una vegada més, i em porto molts de plens insistint en el mateix, continuem a l'espera de que se'ns faciliti l'accés electrònic als expedients municipals. Això també és transparència, i de fet ho demanem no tant per nosaltres regidors, que ens faria la feina més còmoda però sobretot més productiva, sinó pels ciutadans, que al final són els que se'n beneficiaríem d'això. No podem fer una bona control de l'acció de govern si ens falta informació sobre aquesta acció de govern. Per tant, els hi recordo un cop més. D'acord, doncs moltes gràcies també per la felicitació, en aquest cas doncs, des de la regidoria i sobretot des de concretament doncs, 5 persones tècniques d'aquesta casa que han estat volcant-se durant doncs, tot aquest any per poder doncs, tenir tota aquesta informació al dia i també doncs, seguint tots aquells requisits que se'ns demanaven des de l'InfoParticip en aquest cas, que és qui organitzava això, doncs finalment sí, hem pogut aconseguir aquest 90%, 90-38% de compliment d'aquests doncs, ítems que hi havien d'haver. El que sí que vam veure, que hi vam anar precisament amb el regidor Sánchez, el que sí que vam veure en aquell dia era que cada any modifiquen aquests criteris en funció del que ells decideixen que aquell any, o del que l'organització decideix que aquell any serà el que es valorarà més. I sí que se'ns va alertar que de cara a l'any vinent la valoració es faria en funció de l'execució del pressupost o dels diferents pressupostos presentats durant la legislatura a nivell municipal.
Per tant, vull dir, canvien els criteris cada any, canvien els ítems cada any que es valoren i, a banda, nosaltres continuem amb el compliment no només dels ítems de l'InfoParticipa, que és qui al cap i a la fi ens acaba donant un guardó o un reconeixement per tenir aquesta informació de la manera detallada que InfoParticipa vol, però l'altre vessant que hem de tenir en compte és si estem complint o no la llei de transparència, que al cap i a la fi és la que ens afecta, no el guardó que ens puguin donar, sinó la llei de transparència, que és el que ens està afectant realment, i també totes aquelles aquelles disposicions, a més, que també entren en la llei de procediment administratiu, que també contemplen la transparència i la participació i que, per tant, doncs, també s'estan treballant a dia d'avui en aquest Ajuntament. Pel que fa a la documentació, continuo dient doncs, el mateix de cada plenari, és un problema, doncs, evidentment, nostre i, en aquest cas, doncs, que intentarem solucionar tan aviat com ens sigui possible. Moltes gràcies. Bon vespre a tothom. Començo per un prec. El passat dia 21 de febrer el nostre grup municipal va entrar una instància demanant una reunió amb el senyor Llaurador per diferents temes que hi ha, per fer el seguiment de diferents temes que hi ha, i que a hores d'ara no s'ha fixat, no hi ha una data. Per tant, els demanaríem que fixessin, si us plau, i ja no només amb el nostre grup municipal, sinó amb tots els grups municipals que ho creguin necessari, doncs aquesta data per parlar amb el senyor Llaurador. Bé, doncs de seguida que tinguem aquesta data concertada, doncs els hi farem saber, evidentment, doncs per poder... El senyor Llaurador, per qui no ho conegui, és la persona que ens porta, doncs, a dia d'avui, totes aquelles litigis, diguem-ne, que tenim, sobretot en l'àmbit urbanístic, d'acord? I en aquest sentit, doncs, suposo que el grup municipal requereix per poder saber en quin punt ens trobem en els diferents contenciosos que aquest Ajuntament té oberts o està en litigi amb altres empreses i demés, d'acord? Exactament. Era això. Només per informar sí, qui era el Llaurador. Era el que es demanava en aquella instància. D'acord, moltes gràcies. Gràcies. Llavors, una pregunta pel regidor Escútia. Les matriculacions a nivell d'infantil i primària s'han tancat. Voldríem saber com valoren les dades, quines són la quantitat de matrícules que s'han portat a terme. Les preinscripcions. Saben vostès que tenim un nombre de naixements que cada vegada davalla i, per tant, el nombre de línies que teníem fins ara era un nombre doncs, que era d'alguna manera es anava més enllà del que d'alguna manera pertocava, però el repartiment que es produïa de les preinscripcions facilitava que hi haguessin les que hi havia fins aquell moment. Amb les dades que tenim en aquest moment, doncs les preinscripcions s'han produït més o menys, potser hi ha algun número que acabaria de la següent manera, hi ha uns 43 P3, estic parlant de P3 que són les que ens interessen perquè després les altres sí que hi ha alguna preinscripció en d'altres cursos, però hi ha unes 43 preinscripcions a Santa Eulàlia, 21 a Sant Joan, n'hi ha 5 a la Vall d'An, n'hi ha 41, diria, aquests nombres de les concertades no els tinc gaire clars perquè han trigat a passar-nos. 41 a l'Escola Badruna i 28 a l'Escola Xarxa. Jo diria que aquests són els nombres, més o menys, si no són exactament així, es mouen aquestes. Què vol dir això? Doncs, com bé saben vostès, doncs amb aquestes preinscripcions hi ha una de les escoles públiques que probablement perdrà una línia, que és l'Escola de Sant Joan. La valoració que fem nosaltres ja es pot imaginar que no és gaire positiva. És a dir, per nosaltres que l'escola pública hagi perdut una línia, per nosaltres no és gens positiu. En tot cas, tots els que som aquí hem de pensar què és el que pot haver fet que aquesta escola pública hagi pogut perdre una línia. Si tots nosaltres hi hem posat o hem garantit que aquells elements que tenien les escoles públiques, que a vegades els donaven un cert prestigi respecte a les altres, potser nosaltres ens hem encarregat de laminar-lo, perquè hem decidit
dotar a les altres del mateix que ja tenien aquestes públiques, que els donaven aquest valor afegit, i per tant les hem situat en el mateix nivell, sense el complement de la dotació econòmica que les concertades tenen. L'altra cosa que també hem de valorar, i entre tots potser també haurem de mirar de que puguem aconseguir, és que de la mateixa manera que l'escola concertada, malgrat perdre la línia, pugui sortir l'any següent amb les mateixes línies, que l'escola pública pugui tenir el mateix. De fet, l'únic que també hem de dir és que les preinscripcions cadascú lliurement decideix on porta els seus fills i les seves filles. I per tant, ha sigut la gent lliurement la que ha decidit on els apuntava. Ara, la reflexió l'hem de fer tots. La reflexió en el sentit de hem propiciat prou, ja no només dic amb les actuacions que es poden haver produït en aquest darrer curs, És a dir, en tot cas ens podríem remuntar a què hem destinat en aquesta escola pública, no a nivell només local, perquè ja saben vostès que les inversions importants en els centres, els que no són de manteniment, no els hem de fer nosaltres. Sí? Per tant, aquí en tot cas la reflexió queda i que cadascú la faci i la valori. Bé, de fet, la meva pregunta anava en aquest sentit, no? El fet de valorar-ho tots plegats, asseure'ns tots plegats, tots els agents implicats, penso que és important poder-ho parlar, poder-ho debatre, poder-ho posar sobre de la taula i detectar, evidentment, doncs, allà on s'hagi pogut fallar per no cometre una altra vegada l'error, senzillament així, no? De la mateixa manera que, doncs, en d'altres circumstàncies ha passat d'una altra manera, evidentment, doncs, s'ha de fer, penso que s'ha de fer una valoració conjunta, i en aquest sentit, doncs, evidentment, si ens hi volen en aquesta valoració, evidentment que hi serem, només faltaria, perquè la comunitat educativa és això, la comunitat educativa de tota la ciutat, no? I per tant és important tenir-ho en compte. Llavors, Perdó, per nostre encantats, que sigui així, és a dir, que en tot cas oberts a trobar-nos immediatament per acordar un posicionament i que aquest posicionament ens pugui donar conjunt, que ens pugui donar el màxim de força per recuperar aquesta línia que probablement, és a dir, nosaltres, ningú ens ha dit res, però evidentment que amb aquestes xifres que tenim, doncs les coses aniran d'una determinada manera, però per recuperar-la amb la màxima immediatesa. Per tant, ja saben vostès que en aquest sentit no cal que discutim, vull dir que demà mateix ens podem trobar i acordar un posicionament. Quan més siguem, més força tindrem tots plegats perquè això sigui possible. Exactament així, perquè el que perd, en certa manera, el que perd la línia és la ciutadania, i per tant això sempre és de lamentar. Evidentment els naixements són els que són i aquí sí que hi podem fer relativament poc, però evidentment el que no volem és que la ciutadania, doncs, en pateixi les conseqüències o que les pateixi el mínim que sigui necessari, si no hi podem fer altra cosa. Llavors, una pregunta per la regidora Mònica García. M'agradaria saber, o ens agradaria saber, en quin punt o com està tot el que fa referència a la participació de la Patum en el Festival de l'Smithsonian d'Estats Units. Què s'ha fet a nivell d'equip de govern, com estan les converses amb el Departament d'Ensenyament, de Cultura, perdona, ara he fet el traspàs. Voldríem saber una mica la resposta a aquestes preguntes. Sí, pel que fa a l'Smithsonian Festival, que nosaltres, de fet el grup d'Esquerra va presentar una moció en aquest plenari, doncs, perquè la Patum hi fos present. Nosaltres quan vam anar a la reunió fa temps, no sé quin mes, la Montse se'n recorda. Març del 2017. Vam anar a la reunió amb el conseller Santi Vila
i llavors el director de Cultura Popular, Felip Puig, no. Puig no, Lluís Puig, Lluís Puig, el Felip era el de la policia. Vam anar a reunir amb el Lluís Puig i el Santi Vila i els dos ens van dir que aquesta qüestió de la Smithsonian era una qüestió de... És a dir, ells, des de la Generalitat, es triava quines expressions de la cultura popular volien portar als Estats Units i diguem que nosaltres el que podíem fer era proposar-nos, com estàvem fent en aquell moment, complint amb la moció doncs, que havia presentat Esquerra i que havíem aprovat en aquest ple, i això és el que vam fer. Vam anar, ens vam presentar i vam dir doncs, que ens agradaria, entre moltes altres coses que vam tractar en aquella reunió, que ens agradaria participar de l'Smithsonian. Tenint clar, i ens van deixar clar també, doncs que ells eren qui triaven i a part ells valoraven en funció de la representació que es podia fer en aquest festival. Nosaltres, com sabem, no podem fer la Patum en un altre lloc, no podíem portar 100 plens i encendre'ls, perquè tampoc hagués estat la plaça de Sant Pere i tampoc hagués estat la Patum de Berga, el que estàvem representant, i per tant, doncs, per aquesta i d'altres dificultats de trasllat de les figures, etcètera, etcètera, els tècnics doncs, van desestimar que la Patum fos traslladada a l'Smithsonian com a part de la cultura popular catalana. Entenem que els tècnics doncs, valoren en funció de qüestions objectives i per tant, per molt important que els assembli la Patum dins la cultura popular, segurament doncs, van valorar que no era possible traslladar la Patum a l'Smithsonian. Potser ens agradaria doncs, que li haguessin donat un punt més d'importància en alguna xerrada, en alguna qüestió així semblant, però la realitat és que ells volien portar, és a dir, que es traslladés la manifestació cultural allà. I en el cas de la Podem és molt difícil. Quan parla dels tècnics, es refereix als tècnics de Berguedans o als tècnics de... No, els tècnics de cultura de la Generalitat, que és qui decideix, sí, del Departament de Cultura de la Generalitat, que és qui decideix qui va i qui no va a l'Smithsonian. Jo ho dec tenir mal entès jo, possiblement, però a mi el que jo he arribat a entendre és que la decisió final no era del Departament de Cultura o de la Generalitat en aquest cas, sinó que era dels organitzadors del festival l'Smithsonian. Igual sóc jo que ho he entès malament, ja ho verificaré i ho comprovaré. Jo tenia entès que no era així, però bueno, més enllà d'aquí, sí que no hem vist, evidentment, si vostè el que m'està dient és que és així, evidentment no hem vist cap entrada ni sortida de documentació ni sortida de documentació d'aquest plenari cap allà. Si realment és com vostè m'està dient, doncs lògic que no hi fos, no li estic pas qüestionant. Però des del meu punt de vista, per això li feia aquestes preguntes, perquè no em quadrava el fet de que el que decidia era allà, per tant, per decidir allà, quan dic allà vull dir als Estats Units, havien de tenir algun tipus de documentació o fet arribar des del Departament de Cultura o fet arribar des d'aquest Ajuntament. Per això no em quadraven, a mi per això li he fet les preguntes. Nosaltres vam entendre que triava el departament què volia enviar als Estats Units, és a dir, quines propostes en tot cas devia voler enviar als Estats Units i ells les acceptaven o no les acceptaven als Estats Units, però el Departament de Cultura de la Generalitat de Catalunya triava quines propostes. Llavors, en el canvi de conseller nosaltres no vam tornar a insistir perquè ja ens havíem reunit en el moment de reunir-nos amb el conseller Santi Vila. Santi Vila, sí. Vale. D'acord, doncs... Bueno. El regidor Rivera, que a l'últim ple vam parlar del tema esplèndid i el dia 30 d'abril em va fer arribar l'informe, jo li preguntaria, com li vaig preguntar a l'últim ple, vostè a l'últim ple em va dir que estava content de com havia anat l'esplèndid. Jo veient l'informe que vostè m'ha fet arribar, li demano, està content
tal com era l'Esplèndid? Sí, molt content. Molt, per nosaltres és una idea molt bona, és un projecte que nosaltres creiem que té recorregut, és un projecte que en la seva estructura, en la seva entranya, té molts paral·lelismes amb projectes de promoció i atracció econòmica i turística que fan altres ciutats. Potser el més aparellat seria el Olot 2x1, no? Que es revesteix de manera diferent, però pràcticament els tractes que es fa són iguals, i que és un projecte que ha trigat, doncs, el seu temps a consolidar-se, però que un cop consolidat, doncs, funciona bé. Si vostè pretenia o pensava que faríem la primera campanya d'atracció turística que s'ha fet mai a Berga, el primer projecte d'atracció turística que s'ha fet mai a Berga, i que això ens forraríem i tothom es banyaria a mort el primer any, no anava per bon camí. Jo, miri, de turisme no hi entenc, i per tant jo parlo amb la gent que hi entén, intento assessorar-me, no obro per intuïció pròpia, sinó que sóc coneixedor de les meves limitacions, no sóc expert en turisme, com no sóc expert en altres àrees que tinc la dignitat de portar en aquest ajuntament. Això és normal. Es podria donar el cas que entengués amb tot, però no entenc amb tot. I per tant, doncs, a partir de les recomanacions, els paràmetres i de l'observació, disculpes, que hem fet en altres llocs, ens semblava que seria bo fer una campanya d'atracció turística, perquè si no ho fessin, vostès ens dirien: és que no fan res. Doncs sí, nosaltres fem coses. I un projecte com aquest, que és de llarga durada i que s'ha de consolidar, és evident que el primer any no ens banyarem en or. Més encara, quan és un projecte que no pretén l'atracció genèrica, i jo crec que aquest és un dels mèrits o de les coses importants de l'Esplèndid, que va a buscar els dos pitjors caps de setmana de l'any. Bé, del primer, no només era el que històricament ha tingut menys ocupació hotelera, menys visites de gent de fora, sinó que aquest any va coincidir amb una nevada acollonant que va fer que pràcticament totes les reserves que hi havia de targetes de l'àrea metropolitana s'anul·lessin, perquè directament era molt difícil accedir a Berga, o la gent es va fer enrere a l'últim moment. Amb tot i això, aquest primer cap de setmana d'Esplèndid ens ha permès, sobretot, situar-nos en el punt just del que és a dir, és un projecte que, de la forma que està pensat, era totalment innovador. No s'havia fet d'aquesta manera un projecte d'atracció turística enlloc. I per tant, doncs, això requereix un procés pilot d'adequació, i el que ens hem trobat, vostè possiblement només s'ha mirat a les xifres generals, però aquí, en aquest informe que li vaig passar, n'hi ha moltes altres, i les altres ens indiquen que hi ha hagut una molt bona acollida des del sector, des del primer dia, hi ha hagut una bona valoració del sector un cop s'ha fet, i a més hem pogut, gràcies a aquesta primera setmana de l'Esplèndid, que tindrà la seva torna al novembre i que tindrà la seva torna al març de l'any que ve i que tindrà la seva torna, doncs, fins que es cregui que val la pena apostar per ell, doncs, de fet, el gasto gros, que era el sistema informàtic que ens havia de permetre desenvolupar-lo, ja el tenim i ha estat pagat gràcies a una subvenció. És a dir, que a la ciutat aquest projecte li ha costat ben pocs diners, encara que li hagués costat, nosaltres, bé, li ha costat perquè són diners públics i per tant s'ha de valorar com això, però nosaltres realment ho valorem positivament, perquè creiem que s'havia de fer alguna cosa amb turisme. No s'havia fet mai res en termes d'atracció turística, no vull dir que a nivell turístic
no es fa res, eh? Hi ha moltes activitats al llarg de l'any i s'han fet moltes activitats, s'han fet coses que han funcionat, coses que no han funcionat, s'han fet molts estudis, no s'han posat a la pràctica, s'han gastat molts diners en estudis que no han arribat enlloc, i aquest és un projecte que s'han gastat en uns diners d'un projecte en què el sector hi creu i que ja ens ha permès dotar-nos de tota la infraestructura per seguir-lo tirant endavant. Per tant, és una valoració molt positiva i ens porta a tirar endavant creient que això en pocs anys es consolidarà i farà dels dos caps de setmana més avorrits de Berga un nou pol d'atracció turística. Primer de tot, trobo una falta de respecte, senyor Rivera, que vostè em digui a mi que no m'he llegit aquest informe tot. No que m'hagi fixat més amb els números. És una falta de respecte a aquest regidor dir que no m'he llegit tot això, perquè m'ho he llegit, senyor Rivera. Aquest informe me l'he llegit, no m'he mirat els números. Evidentment que m'he mirat els números. Evidentment que me'ls he mirat els números. Però també me l'he llegit tot. Per la qual cosa li demanaria com a mínim que demani disculpes per dir-me que no m'he llegit l'informe. Això per començar. Llavors, clar, anem als números. Clar, jo, com vostè ha dit, són diner públic. I és una inversió que s'ha fet de 32.000 euros, que em sembla correcte, es feia una inversió pel tema del turisme. I això no l'he discutit. Jo l'he discutit. L'he discutit que no ha anat el bé que ens esperàvem. En canvi, vostè diu que sí que ha anat bé. Si hagués dit el primer dia, home, ens esperàvem molt més del que ha sortit, li acceptaria. Però diu, ha anat perfecte. Escolti, no ha anat perfecte aquesta campanya. Perquè amb una inversió de 32.000 euros i un retorn a Berga de 2.600 euros, crec que alguna cosa ha fallat aquí. I és les paraules que jo esperava de vostè, senyor Rivera. Que és que tot projecte té un llarg recorregut? Evidentment. Evidentment, i això no li retret en cap moment. Jo li dic que poder la campanya aquesta amb el llarg pla serà bona? Esperem que sí, si sóc el primer que jo vull que Berga tiri endavant. Quanta gent tenim els divendres, dissabtes, diumenges que puja per la carretera i no ens paren a Berga? Ojalà ens pareixi un 5%, i això estaríem contents tots. Gent que tenim al càmping, 2.000, 3.000 persones, que no hi ha manera o no sabem atreure'ls. Ojalà tinguéssim tot això, que era tot el que és al voltant de Berga, senyor Rivera. Però jo li estic dient que la campanya esplèndida és una idea, sí, evidentment és una idea, que ens ha costat els diners que ja li he dit jo, 32.000 euros, el retorn ha sigut negatiu a dia d'avui, per la qual a mi no em pot dir que ha sigut molt bon i no m'ho digui. Digui'm que ens falta treballar en aquest tema i li reitero el que he dit al començament. Trobo una falta de respecte que em digui que no m'he llegit això. Li dic amb tota sinceritat que si s'ha sentit ofès per les meves paraules, en cap... doncs deixem acabar. Si s'ha sentit ofès, doncs li demano disculpes, perquè en cap cas la meva intenció, cregui'm, era ofendre'l. Això. I en tot cas, ara no recordo ben bé quines paraules he dit, però si he dit que no s'ho havia llegit, no volia dir això, evidentment això. Jo el que m'ha semblat és que de tot l'informe, en tot cas només havia fet esment o s'havia referit o havia parat atenció a les xifres del retorn efectiu. En tot cas, si vostè em diu voldries que hagués anat millor, esclar, si hagués sigut en comptes d'aquesta quantitat 10 vegades més, jo estaria molt més content. Però insisteixo, el retorn de la prova pilot per nosaltres no és un indicatiu d'èxit o fracàs. Per nosaltres no és un indicatiu d'èxit o fracàs aquest retorn. Cregui'm, no, per nosaltres no és una xifra que... Home, insisteixo, i vostè m'ho deia, si em hagués dit que li hauria agradat, esclar que em hauria agradat, esclar que em hauria agradat que el primer any ja haguéssim sortit triomfals aquí, petant-ho tot, clar, hauria sigut l'home més feliç del món, però per mi, per nosaltres i per la gent que ha treballat en aquest projecte, el resultat efectiu del retorn de la prova pilot no és un element de judici per creure si això és bo o és dolent. Com li repeteixo, l'element de judici per nosaltres és que el sector hi creia des del primer moment que li vam plantejar i que ha estat satisfet del seu desenvolupament, encara que els resultats amb diners efectius pogués haver sigut molt millor. Però insisteixo, ens anem
els pitjors caps de setmana volgudament. Nosaltres el que pretenem no és una campanya genèrica. Escolti, si ho haguéssim fet el juliol segurament hauria anat millor, però és que no és la nostra intenció que un cap de setmana vingui molta gent. És la nostra intenció és explotar al màxim els pitjors caps de setmana que climatològicament tenim aquí a Berga. Per tant, insisteixo, i perquè voldria que quedés molt clar, les meves disculpes si ho he entès com un retret o com una falta de respecte, en cap cas era la meva intenció. I segon punt, per nosaltres que no valorem, ni en cap moment es vam plantejar valorar el retorn efectiu del primer any o del primer exercici com a judici d'èxit o fracàs, com que aquest paràmetre no el tenim i els altres són bons, per nosaltres el resultat és bo, positiu i ens fa seguir creient-hi. Bé, bueno, són maneres d'interpretar un informe. El que sí li volia dir, que com li he dit, l'informe me l'he llegit, s'ha de reconèixer la feina del tècnic de Berga, em referint a l'altre tècnic, tot el que s'ha vist i s'ha treballat, que ho diu aquí l'informe, ressaltar la feina del tècnic en aquest cas, que jo crec que ha sigut impressionant en comparació a l'altre i s'ha de dir les coses com són. Si mirem els comerciants o empresaris adherits a la campanya de Berga, tripliquem per no dir el que és de Canet de Mar. Això és així. Sí, sí, no, s'ha fet una feina d'aquí, xapó per la feina que coincideixo amb vostè, coincideixo amb vostè, el tècnic ha fet una feina absolutament meravellosa, de fet és una persona molt capacitada, esperem que pugui estar molts anys treballant aquí amb nosaltres, des d'aquí també la nostra felicitació perquè ho ha treballat molt, també ho ha cregut molt i en fi. Un petit comentari per tancar aquest tema, vostè diu que és la setmana en principi més baixa de l'any, també li diré que els empresaris normalment agafem vacances o intentem agafar vacances les setmanes més baixes de l'any. Bé, aquest és un criteri, diguem, els dos pitjors caps de setmanes de l'any les vam triar d'acord amb el sector. És a dir, tota campanya de promoció em sembla correcta, senyor Rivera, el que passa que jo entenc que la valoració que vostè va fer l'altre dia no és correcta veient l'informe que jo he vist. D'acord. Té un altre, no? Grup Municipal d'Esquerra Republicana, si us plau, té la paraula. Bé, per una banda, una petició, una pregunta a la senyora alcaldessa. El nostre grup, i concretament jo, li vam enviar un correu electrònic demanant com estava la paga extra dels treballadors de l'hospital i, de fet, vaig reiterar el correu electrònic al cap d'uns dies i em sembla que portem dues setmanes que no se'ns ha comentat res. Ho dic perquè l'última vegada que vam saber el tema ens van reunir d'urgència dient-nos que s'havia d'estudiar com s'intentava pagar aquesta paga extra. No sé si tenen més informació, el que sí que els demanaríem és que ens la pogués exposar. Ahir la vam exposar en el comitè d'empresa de l'hospital, precisament, perquè tenien reunió i a dos quarts d'onze del matí doncs, tenia reunió el comitè d'empresa de l'hospital, se'ns va telefonar i vam exposar també a voluntat doncs, del propi comitè per saber doncs, quina era aquesta, la situació d'això. Nosaltres a dia d'avui no disposem d'aquests diners, estem a l'espera també doncs, de poder disposar aquests diners de coses que, com ja vam dir, poguéssim executar a final d'any i que poguéssim intentar fer aquest conveni interadministratiu, es diria, si no recordo malament, entre doncs, l'hospital i el propi Ajuntament. A dia d'avui, ni l'hospital ni l'Ajuntament no disposen d'aquests diners. De seguida que nosaltres tinguem ingressos suficients com per poder fer front a aquesta paga, sí, estaríem interessats en poder fer aquest conveni interadministratiu, d'acord? Però fins a dia d'avui, aquests diners ara mateix, o sigui, no els disposem. Llavors, estem a l'espera doncs, també de cobrar algunes qüestions referents doncs, al propi Ajuntament per saber si realment podríem tenir aquests 200.000 euros que acaba pujant aquesta paga. En cas que l'Ajuntament no pugui fer efectiva doncs, el pagament d'aquesta paga o que no es pugui fer aquest traspàs, sí, com ja vam anunciar també i com ja vam dir, nosaltres aquests diners a l'hospital o al patronat de l'hospital, en aquest cas, del qual tots i totes en som corresponsables, necessita doncs, no tenim aquests diners o no podem disposar d'aquests diners fins al mes d'octubre. Aleshores, anem a veure si, tal i com havia aprovat el patronat municipal de l'hospital, el patronat municipal de l'hospital va aprovar en el seu moment que la paga extra, la segona meitat de la paga extra es pagaria en el període, o sigui, com a període màxim a finals de l'any 2018, bueno, finals de l'any, durant el període de l'any 2018, d'acord, i aquesta era l'aprovació plenària que hi havia, i també l'aprovació per patronat que hi havia, i
és aleshores quan se'ns entra aquella moció del passat mes de març, si no recordo malament, en el plenari de març, en la qual es demanava que aquesta paga es pogués ser retornada en el de curs del primer trimestre, que en aquella aleshores aquest equip ja va fer palès que era impossible perquè estàvem en el plenari de mes de març, no teníem pressupost de la mateixa manera que avui i a la vegada no disposàvem d'aquests diners, doncs que estudiaríem aquestes fórmules. Finalment es va acabar a proposta de l'equip de govern presentant que si un cas, i si podia ser possible, fos a partir o fos en aquest segon trimestre de l'any, i així ho intentarem, i així reunirem el patronat de seguida per poder també valorar-ho entre totes les persones que formen part del patronat i que tenen la mateixa responsabilitat en aquest òrgan, i que en aquest sentit haurem de decidir si podem fer aquest traspàs o no, també tenint en compte si a l'Ajuntament ho podem permetre o no, i això és una valoració que haurem de fer conjuntament entre tots i totes, que al cap i a la fi, com repeteixo i reitero i vull que quedi molt clar, la responsabilitat és col·lectiva en el patronat de l'hospital, anava a dir de la Patum. La previsió aquesta d'ingressos... Va en funció d'unes subvencions. D'acord. De meses o de complementàries? Meses. I hi ha alguna previsió de quan... De moment no, per això estem movent... No els hi han informat des de Diputació. Estem movent els fils per poder-ho fer possible. D'acord. Gràcies. Si em permet, per al·lusions, en certa manera, perquè formava part d'aquest patronat que vam acordar aquest termini màxim, i a continuació vam acordar que, sense haver d'esperar el termini màxim, el que faria era pagar-se el més aviat possible. Exacte. En el ben entès que això implicava una tasca a fer, de fer possible que fos abans. Exacte. Per tant, no... No, jo no dic això perquè jo en el plenari anterior... Fa dos plenaris, si no ho recorden malament o si no ho recordo jo malament, vaig dir, en tot cas, que jo em pensava que la primera moció que vostès havien presentat era precisament en funció d'aquella resolució que va fer el Parlament de Catalunya de l'aprovació d'aquesta paga, del pagament d'aquesta paga al primer trimestre del 2018, però en la moció que vostès van presentar no quedava transcrit d'aquesta manera. Van aportar la resolució, però no hi havia aquest marcat aquest primer trimestre. Jo tenia molt clar que sí, que en base a aquesta resolució, la moció que havíem aprovat sí, però el cost de la moció no ho deia. I aleshores, quan es va fer trasllat d'això en el patronat de l'hospital, sí, es va dir això. La data més propera que teníem també anàvem, doncs això, més o menys el mes d'octubre. Recordin també que hi ha unes sentències que s'han hagut de pagar per valor de 700.000 euros que paguen tots, o que han hagut de pagar tots els hospitals, en aquest cas de Catalunya, i que per tant doncs, també han suposat un augment en els pagaments que s'han de fer per part dels centres hospitalaris, i en aquest sentit sí que evidentment aquests tenen un compliment per sentència. S'ha intentat, evidentment, i així s'ha fet des de la gerència de l'hospital, d'intentar també que aquests pagaments es poguessin fer, no el dia que es marcava per sentència, però sí per poder tenir una mica més de comoditat a l'hora de fer aquests pagaments, però sí que és cert que també hi ha hagut la modificació del conveni del Siscat en aquest sentit, s'augmenta un 1% també tota la quota retributiva en els treballadors, i a més, com que no es va aplicar a partir de l'any passat, perquè primer mancava també conèixer si realment es podria fer efectiu aquest 1%, doncs enguany es pagarà aquest 1% amb caràcter retroactiu de l'any anterior, més el que evidentment correspondrà aquest any. Per tant, enguany els costos, diguem-ne, a l'hospital són més elevats, però de tota manera el que sí que hi ha és un compromís ferm per part, entenem, d'aquest Ajuntament per poder fer aquesta paga tan aviat com sigui possible. El que sí que jo demano és que decidim de manera col·lectiva d'on traurem aquests 200.000 euros i de quin projecte retirarem aquests 200.000 euros, i que després se'ns hauran de retornar per part de l'hospital. I això sí que vull que sigui una decisió col·lectiva, si us plau, perquè és una cosa que al cap i a la fi ens implicaran a tots i a totes. Gràcies. Sí, sí. Vale. L'únic que, permeti'm també, que ara quan comentava que la decisió s'ha de prendre col·lectivament, també, clar, el fet de que no em contesti dos correus i a més em digui que ahir els hi va exposar la problemàtica amb els treballadors i que nosaltres no sapiguem res, home, és una mica incoherent, no? Per tant, nosaltres disposats sí a prendre les decisions que sigui de manera col·lectiva, però entenem que la informació també s'hauria de compartir de manera col·lectiva. Jo el vaig informar-ne perquè, com que la proposta que havia sorgit precisament de la reunió que vam tenir entre nosaltres va ser aquesta i no
no s'ha modificat en cap cas, és a dir, clar, jo el que hem continuat fent és buscar això i ja està, vull dir, no hem modificat el que vam dir del primer dia que vam reunir-nos allà amb la contra. Pel que fa als correus, tinc una problemàtica molt bèstia amb els correus electrònics, en tinc aproximadament 1.700, me n'entren uns 200 al dia, vull dir, i sóc incapaç, absolutament incapaç, de respondre a tots els correus i totes les trucades i els whatsapps i missatges i de tot que m'arriben, i això també ja aprofito per dir-ho a tothom públicament, però intento de tota manera anar tenint el correu net, però de tota manera sí tinc una problemàtica bèstia amb el meu correu electrònic personal d'aquest ajuntament. Una altra qüestió que no teníem previst comentar, sí que volíem comentar el tema de les preinscripcions, però bé, ens ha semblat una mica que vostè, senyor Escutia, que enrenyava, llavors he entès que el que vostè ens deia era que havíem de reflexionar el per què perdíem una línia de l'escola pública. Bé, nosaltres també estem disposats a poder reflexionar de manera col·lectiva sobre aquesta qüestió. El que sí que entenem, i és cert que des de fa uns anys, doncs, per part de la Generalitat i del Departament d'Educació, doncs, hi ha hagut, no només aquí, sinó a la gran majoria del país, a causa de la crisi econòmica, doncs, una baixada dels recursos públics, però sí que és cert que per part d'aquest ajuntament, doncs, com ja hem dit diverses vegades, ha passat exactament el mateix, no? I per tant nosaltres entenem que en el pressupost municipal és on hauríem de fer incidència, una part, perquè sí que hi ha aquesta problemàtica de les millores que molts cops hem comentat aquí, que és el que s'ha d'encarregar a la Generalitat i que és el que, doncs, ha de fer front a l'Ajuntament, però sí que nosaltres entenem que hi ha d'haver, diguéssim, un esforç per part d'aquest Ajuntament en els pressupostos de cara, doncs, a les inversions i de cara, doncs, al manteniment de les escoles públiques. Les inversions, em refereixo a l'escola Bressol, perquè al cap i a la fi l'escola Bressol és doncs, l'entrada a l'escola pública, i per tant, si comparem el manteniment i comparem l'estat, doncs, de les escoles Bressol de les concertades amb l'escola, doncs, pública, doncs, crec que és evident que l'escola Bressol municipal, doncs, necessita, doncs, una forta injecció de pressupost de cara al manteniment. Igualment, doncs, la resta d'escoles públiques de la ciutat. Perquè, per exemple, i això és una de les coses que hem anat comentant també de cara a pressupostos, hi havia unes subvencions que depenien de les complementàries de la Diputació, que eren 50.000 euros per al pati de l'escola de Santa Eulàlia per aquest 2018 i 50.000 euros de l'escola Sant Joan, i aquests 50.000 de l'escola Santa Eulàlia per aquest 2018, doncs, han caigut. I per tant, doncs, entenem que aquí crec que també haurem de ser una mica conscients de que l'escola Santa Eulàlia, doncs, es mereix segurament que hi hagi algun projecte que puguem dur a terme el 2018. Sí, no era cap una reflexió que havíem de fer. Jo he exposat un retret, en tot cas, cadascú ho haurà agafat com ho haurà volgut, no? Pel que comenta vostè de les inversions, doncs, ja sap vostè, doncs, nosaltres, almenys des de l'àrea d'educació, doncs, evidentment valorem també molt positivament les aportacions que fan vostès en els pressupostos, en els quals aquestes dotacions en el manteniment dels centres, doncs són superiors a les que nosaltres tenim establertes. Per tant, nosaltres ja ens sembla bé, no? des de l'àrea s'ho pot imaginar, i més n'hi voldríem posar, sens dubte. I finalment, del que comenta vostè, sí que hem de deixar molt clar què és el que ens pertoca
en l'Ajuntament i què és el que pertoca al departament respecte als centres. Això ho hauríem de tenir molt clar. El que és manteniment és una cosa, i el que són millores i els que són reformes i són ampliacions són coses que pertoquen al departament. Nosaltres estem batallant perquè el departament faci la inversió que ha de fer per ampliar la cuina de Sant Joan. Sembla que ho havíem comentat alguna vegada. No hem de ser nosaltres. Nosaltres ja hem fet una cosa que no hauríem d'haver fet, que és fer nosaltres el projecte i anar amb el projecte fins al departament. I diuen els senyors del departament, escolti, aquí tenen el projecte i executiu. Però vostès hi han de posar els quartos. No podem fer nosaltres. És que no, sí que ho podem fer, però és que no és la nostra, no és la nostra feina. Ah. I això que diu vostè de Diputació, ho estem fent perquè el departament no ho fa. Nosaltres ens hem espavilat perquè Diputació ens doni un recurs tècnic que faci el projecte d'execució, executiu també, de millora dels patis dels dos grans centres públics, com són Santa Eulàlia i Sant Joan, en els quals no s'hi ha fet cap inversió de pes des del que es van crear els anys 70, quan no ho hauríem de fer nosaltres. I un cop hem tingut aquests projectes tècnics, amb aquests projectes nosaltres hem fet la sol·licitud quan han sortit de les subvencions i que les vam prioritzar pel 2018. La prioritat d'aquest equip de govern, dels que es van sol·licitar a Diputació, la prioritat del 2018 era l'escola Santa Eulàlia, i la del 2019 la de l'escola Sant Joan. Que no s'hagin anat a l'escola Santa Eulàlia, a mi també m'ho han demanat, jo no els hi puc dir, jo dic que ja ho investigaré. Fins i tot companys seus m'han dit, vindran i ens ho explicaran, i aquell dia, doncs, aquell dia m'avisareu i jo vindré per veure si algú ens il·lumina per saber per què no s'ha produït aquesta priorització. Que haguéssim tingut feina per executar-la, perquè amb la nova llei de contractes la cosa no hagués estat fàcil, perquè també entenen vostès que les execucions en els espais escolars s'han de produir en un determinat període de temps de l'any, o és millor que es produeixin en aquest període de temps de l'any en el qual no hi ha ocupació, no? Per tant, la cosa que és anat molt justa. Però jo a la gent de Santa Eulàlia també els he dit, escolteu, quan a Diputació ens passi el projecte tècnic, encara no ens l'ha fet, és a dir, aquest projecte ja ha entrat a Diputació, el de Santa Eulàlia, en tot cas ara Diputació ens l'ha de lliurar a nosaltres, que són amb els que el vam sol·licitar. Quan tinguem aquest projecte, baixem i ens anem a veure a qui realment hauria d'executar aquest projecte, que no és Diputació tampoc, t'entén? Clar. També ho podríem fer nosaltres, sí, si tinguéssim uns pressupostos que ens permetessin, doncs, gaita, home, posar quartos en lloc on no ens pertoquen, però és que no els tenim, ja sabeu, saben vostès, no?, que tampoc no nedem en l'abundància. És a dir, que la feina la intentem fer. Que no s'hagi donat? No s'ha donat, però és igual, batallarem perquè faci la inversió. 50.000 euros no solucionem una part del... Iniciem la inversió, perquè els projectes executius no són de 50.000 euros, són més elevats. Però posem la primera... De fet, ja hem demanat en aquests projectes executius que es facin per fases, de manera que les puguem executar a mesura que tinguem els quartos. De la mateixa manera que abans hem dit, ens posem tots d'acord per demanar perquè l'escola pública pugui gaudir en un futur de totes aquestes... No? No perdi aquesta línia, puguem tornar a tirar-la endavant i sigui realment el que volem. Podem plantejar el mateix. Ens comprometem tots a fer, cadascú des del seu espai de pressió, que aquestes execucions en els nostres centres públics que hauria de fer el departament es facin i els assumeixi el departament? Si és ell, qui és qui els ha de fer? Ens comprometem, també? Anem plegats aquí, també? Nosaltres farem la nostra feina, que és la del manteniment.
I aquí és nosaltres reprem totes les crítiques. I són aquí on se'ns han de posar, se'ns han de donar les crítiques del manteniment. Però les crítiques del que són aquestes actuacions de millora i d'ampliacions i de reformes, aquestes les poden fer, eh? Però vull dir que en tot cas portem-les cap on les hem de portar. Aleshores dotarem a les escoles públiques del que realment es mereixen. Segurament el problema, pel que hem pogut saber nosaltres, el problema de les complementàries, precisament sembla el coherent que el 2018 ho prioritzis, però el problema és que el 2018 i el 2019 no hi havia la mateixa dotació pressupostària, i un altre problema que s'hi ha afegit és el fet de que el 2018 s'han presentat molts més projectes. Per tant, el tant per cent a l'hora de valoració han tallat molt més per alt. Per tant, el que ha passat és que el 2019 han entrat els projectes que s'han entrat han estat molts menys, i per tant, diguéssim, hi ha hagut més facilitat a l'hora de poder aprovar-los i per tant de concedir-los. Això és la informació que hem pogut tenir nosaltres, no? Per tant, ara caldrà veure la valoració tècnica, etc., que se'ns haurà de traslladar, però pel que hem pogut saber hi ha hagut aquesta problemàtica, que sí que les bases sí que posava que la dotació era diferent d'un any amb l'altre. Per tant, una cosa que poder s'hauria d'haver tingut en compte, entenc jo que per lògica sembla que el 2018, doncs, el fet de ser el 2018, doncs, hi hagués una priorització, però el que hem sabut era això. Perdó, però no, és que estem focalitzant el problema en que la dotació no l'ha donat Diputació el 2018, i jo els torno a repetir, el problema no és aquest, el problema és que qui ha de fer la inversió allà no l'està fent. S'entén o no? No és que hem tingut una mala anàlisi de demanar-la pel 2000, escolti, el 2018 ens han donat 50.000 euros per arreglar la teulada del pavelló. No, no. I no era la prioritat número 1, vull dir que no és. Aquí, en tot cas, el focus del problema és que qui ha de fer la inversió no l'està fent. No, perquè no Diputació, si Diputació és el primer que ens ha dit a nosaltres, escolti, entengui vostè que això no és una feina que hagi de fer vostè i no és una feina que haguem de fer nosaltres, Aquestes actuacions en els centres escolars d'aquest de tipologia, els ha de fer el departament. Entén? Clar, vull dir que nosaltres ja mirarem de trobar els recursos aquí i allà, i si tornen a sortir, escolta, rascarem d'on puguem, però no deixarem en cap cas d'anar al departament a reclamar-los el que realment és la seva feina. Ja sé que tenen molts problemes, sí, però bé, nosaltres hem de vetllar pel que ens pertoca, oi? Sí. Un altre ordre de coses. Era sobre una nota de premsa que ja vam fer arribar sobre els lavabos públics que hi ha al passeig. Ens va fer arribar, doncs, l'Unió de Botiguers, doncs, els comerciants del Vall, la seva queixa de que feia molt temps i que l'estat de conservació bàsicament d'aquest equipament està fatal, i els hi vam adjuntar, doncs, unes fotos, doncs, que es pot veure clarament amb la precarietat que està baixant aigua contínuament. Hi ha tot un bassal d'aigua a l'entrada, i vull remarcar bàsicament que no és un tema de neteja, per exemple,
no és un tema de neteja, perquè sabem que això doncs, es fa i es controla i es fa sovint i doncs que no és aquest el tema, sinó que és un tema d'estructura, de manteniment i de que necessiten una sí, i fins i tot de sanejament, m'imagino que d'estructura de clavegueres potser també, o el que sigui, el cas és que necessita una reforma a fons que, doncs, que facin que aquests equipaments molt necessaris, per exemple, el dissabte i diumenge que hi haurà fira, o de cara a l'estiu que hi ha molta ocupació al ball, doncs que puguin estar en condicions, perquè si no val més, i jo li pregaria ja directament que per aquest cap de setmana almenys que els tanquin, perquè allò fa terror. Francament, fins i tot hi ha algun ciutadà que hi ha posat un rètol que diu que és un lavabo insoluble, que hi ha perill d'acostar-s'hi. Per tant, doncs li demanaria això, i més lligant-ho amb una moció que vam presentar fa un any que es deia No puc esperar, i que ens comprometíem, els hi recordo, a mantenir els serveis públics en condicions, que els i que si es podia ser doncs s'augmentessin els equipaments, però això ja no ho demanem que els que ens estiguin es mantinguin en condicions i es puguin utilitzar. Aviam, això no és ben bé un tema de manteniment, vull dir, aquí això va una reforma integral, l'equipament fa molts anys que és fet, però a més ha tingut un problema molt greu de vandalisme. Recordo que hi ha hagut un parell d'incendis provocats, recordo que de forma reiterada, vull dir, hi ha actes vandàlics que destrossen de forma continuada les aixetes dels lavabos, i per això està tot com està. Tenim un problema també de clavegram, donat que també és un equipament en origen doncs, molt antic, si no recordo malament és dels anys 20, si sí, estem parlant de vora 80 anys o 90 anys o una cosa d'aquestes, algunes de les infraestructures poden ser molt antigues, tenim diversos problemes, no? Al respecte, que no és una cosa ni fàcil ni barata d'arreglar, i que és una cosa que s'ha de plantejar, no és anar allà i fer quatre operacions de manteniment. El que sí que li puc dir és que s'està intentant treballar amb alguna mena de solució provisional, perquè ara a més arriba l'època que el passeig de la indústria és quan té un ús més intensiu per part de la ciutadania, vull dir, l'època de primavera, estiu, que fa bon temps, doncs, òbviament és un passeig i és molt gran i doncs, la gent l'utilitzen, i els lavabos és una demanda que és permanent, amb la qual s'està intentant buscar algun tipus de solució provisional que s'està valorant econòmicament doncs, des de fons quan dies hem demanat diferents pressupostos per diferents línies d'actuació, que no les vull avançar perquè a lo millor no s'acaba realitzant una i se n'acaba fent una altra, vull dir, quan així, si en tot cas li puc dir que sí que s'hi ha estat treballant des de no hi ha arrel de la moció, ai, de la nota de premsa, sinó des d'arrel de fa uns quants dies ja, des de que van venir les últimes actuacions vandàliques, doncs, que van deixar allò ja doncs, en un estat molt més lamentable del qual es trobava. Sí, sí, és evident que s'hi ha de fer una actuació a fons, perquè ja es veu que amb una pintada no en tindrem prou. Si no recordo malament, hi havia també un problema de clavegueres que ja es havia intervingut fa poder 4 o 5 anys, es va obrir tota la rasa, però no sé si ve d'aquí també o no. Però jo sí que li torno a fer el prec, tanqui'ls. Tanqui'ls. No, és una opció, ja li dic ara que sí, vull dir, no li dic pas que no, De fet, hi ha una proposta ja tècnica al respecte, no? En tot cas, el que vostè comenta de les clavegueres, també li diré, perquè com vostè soc veí de la zona des de fa dècades, és un problema que és endèmic, el mal estat dels lavabos en general, vull dir, perquè és un lloc, doncs, estan fets en un lloc que va molt bé per l'ús, però per lo que és el funcionament tècnic de tot plegat és complexa, no? I vull que es fixi en una cosa, hi ha 4 o 5 arbres, i un dia li puc ensenyar, són molt més grossos per alguna raó, Els arbres de l'entorn dels lavabos, vull dir, no hi ha més. Vull dir, a partir d'aquí és una cosa que té un problema que ve de fa molts i molts anys, perquè aquests arbres li puc assegurar que són plantats dels anys 20, aquella plantació concreta.
Sí, deu ser un peix que es mossega la cua, perquè com més grans són els arbres, més arrels tenen, més ens trenquen les clavegueres i més s'alimenten. Vol dir que... Sí, sí. No, referent a la moció que vam aprovar aquí al plenari del No em puc esperar, que el regidor Pujals en un plenari em va demanar com estava el tema, li vaig dir que havien tingut problemes amb la persona del PDC que no ho havia pogut desenvolupar, informar-vos que a dia d'avui aquesta persona ja torna a treballar i que ja han posat fil a l'agulla i que si tot va bé de cara a l'estiu tindrem la moció, bueno, podem portar a la pràctica la moció del No em puc esperar i també el projecte aquest del radar, que nosaltres associàvem perquè els avis puguin tenir disponibilitat de més lavabos, de botigues i de bars. Gràcies. Molt bé, gràcies. En quant al regidor Rivera, en quant a la Fira de Maig, si suposo ja ho veurem després amb les factures, però si em podria dir quin augment de la publicitat han fet aquest any? L'augment de publicitat ha sigut el fet de... s'han fet dues encartellades, no només a la comarca, sinó més enllà, el segona corona seria el Bages Nord, el Lluçanès, en fi, Cardona, diguem, en comptes d'una encartellada se n'han fet dos, una primera per penjar cartells grossos, una segona per anar a botigues, portar tríptics i repassar els cartells grossos. Això és una, diguem, una ofensiva cartellera que no s'havia fet mai. Per tant, hem fet molts més cartells que altres cops. La publicitat amb alguns mitjans de comunicació digitals han estat fets durant el doble de temps que anys anteriors i s'han fet falques a l'emissora de la Corporació Catalana Ràdio i Televisió, en la desconnexió a la Catalunya Central, que és el que entenem a l'àmbit de en fi, que té la Fira de Maig, que és diguem, la Catalunya Central, no? Bé, bueno, això venia doncs, del fet d'haver traslladat la fira d'un dia a l'altre. Nosaltres considerem, ja li vam dir l'altre dia, que era un tema complicat i complex i que potser aquest any doncs, es havia d'esmerçar molts més esforços a comunicar-ho bé. Això ho lligaria una mica amb l'esplèndid, amb la intervenció del regidor Bessa, perquè són temes de promoció econòmica que... vostès quan ho planteja en el cas de l'Esplèndid i també ho relaciono amb la Fira de Maig, diu que són coses que amb la continuïtat doncs es veurà el fruit i amb això li dono la raó perquè són coses que no es poden veure d'un dia per l'altre ni d'un any en un any no n'hi ha prou, però és que precisament aquí jo veig que hi rau el gran problema d'haver-ho fet com s'ha fet, perquè tant l'Esplèndid com la Fira de Maig en aquest cas no s'ha fet amb el consens o amb la participació prèvia del sector. És a dir, no n'hi ha prou en comunicar-ho al sector el que es vol fer l'últim dia o els dos mesos abans, sinó que el que s'ha de fer perquè les coses triomfin i tinguin una continuïtat, primera, la continuïtat la donarà aquest plenari si tothom veu factible, per exemple, de canviar la Fira de Maig a traspassar-la, vull dir que això, que jo no li he criticat mai, però que si cas doncs, volem que sigui així i volem que triomfi, és perquè a partir d'ara, sempre més, la Fira de Maig ha de ser el primer cap de setmana de maig. El que no podem fer és anar-la canviant de dia, que llavors sí que ja ens podem estrellar directament. Per tant, el consens s'ha de buscar previ, i s'ha de buscar previ primer en aquest plenari, en els grups, perquè se suposa que no governaran sempre més, se suposa que d'altres hauran de continuar, per tant el consens hi havia de ser prèviament, de dir volem fer això, què us sembla, que la voluntat hi ha de ser a partir d'ara,
i amb l'esplèndid igual. També diu, d'aquí uns quants anys veurem el fruit, bueno, això, si els propers equips de govern creuen en aquesta fira, creuen en aquest projecte i continuen endavant. Si no, haurà sigut, com molts hem vist aquí, que ja en portem molts, de bolets que surten, que si esmercen 30, 50 o 60.000 euros en un any, i allà queden, n'hem vist aquí, des de plaques a terra, de QRs que no han servit mai per res, amb d'altres coses. Per tant, els projectes, si han de ser llarg plaç, com ho és, qualsevol tema que toqui el tema econòmic, el tema turístic i el tema comercial, la primera cosa ha de ser consensuat per tots els equips de municipals i després pel sector, pels representants d'aquest sector, que d'entrada que són doncs, la Unió de Botiguers en el seu cas, el Gremi de Turisme i la reunió amb el sector de la fira, en aquest cas, doncs, plantejant un canvi estructural com és canviar de dia. Això és el que li volia dir. En general, perquè m'ha parlat de diverses coses. Nosaltres, i jo personalment, crec en aquells projectes, sobretot de promoció econòmica, que es fan mica a mica, que no pretenen tenir resultats d'immediat. És més, potser el problema que tenim és que històricament s'han volgut fer coses de promoció econòmica que el mateix que ho impulsava ho volia inaugurar. I això fa que difícilment aquestes coses tinguin continuïtat. És a dir, amb tota la humilitat i tota la certesa, li dic que si Esplèndid funciona i es consolida tal i com jo espero, jo no hi seré per celebrar-ho gestionant-ho. Si la Fira de Maig agafa un impuls, de fet fa dos anys o tres que intentem donar-li molt impuls, intentant que no sembli una còpia de la Fira de l'any passat, donant-li continguts reals de la comarca, de reflexió, de memòria, de potència, de que veiem quins són els sectors econòmics, no només la gent que exposa el seu, sinó quins són els sectors estratègics que poden tirar endavant. Si aquesta fira creix com nosaltres volem, que hauria de ser un creixement que fos referència indiscutible per la Catalunya central, primer, a nosaltres ens sembla que és de lògica que no reduir-la a un dia en funció del calendari, però nosaltres creiem en els projectes, sobretot, que mai no podrem inaugurar o celebrar o penjar-nos medalles en actiu. Són aquells que es fan mica a mica i aquells que triguen anys a consolidar-se, però són aquells que, no tots, però alguns acabaran tenint resultat. Si això s'hagués fet als anys 80, quan aquesta comarca va perdre els sectors econòmics estratègics i productius, en comptes de voler fer coses, invents, i ara hi ha una subvenció d'aquí la pillo, ara hi ha un invent d'allà el faig, i no tirar cap a cap línia, que és el que es va fer, si s'hagués pensat una cosa i s'hagués dit, mira, això no ho podré inaugurar, no podré sortir un dia a fer un discurs a penjar la medalla perquè això trigarà 15 anys o 20 a consolidar-se, potser ja tindríem una altra ciutat i una altra comarca. Per tant, ja li dic, les medalles aquestes, un servidor no se les podrà penjar, però sí que creiem que és important treballar amb coses que siguin de llarg recorregut, estratègiques, i que ens ajudin a repensar-nos també a nosaltres mateixos i a buscar les escletxes per allà on podem créixer. Després ja veurem si això funciona o no. D'èxits, els primers anys amb les coses de llarg recorregut, ho sento, però no ens podem presentar. Sí, sí, jo també estic d'acord amb això. El que passa que em dona la raó amb que si hem d'anar a llarg plaç, la mirada ha de ser llarga i la mirada també l'hauria d'haver compartit amb els que possiblement, no nosaltres directament, però alguns altres també tiraran endavant. I després també vull recordar una cosa que ja l'altre dia ho vam dir, i és que no són els primers. No són els primers que fan coses a llarg plaç i amb mirada llarga. Al revés. Jo penso que hi han hagut alguns projectes que aquí es van aprovar amb la voluntat de ser de llarga mirada i que després es van tirar a terra. Amb la seva participació, a més,
O sigui que en aquest cas, i parlo per exemple, sí, per concretar-ho i per no deixar-ho així com si parléssim de, doncs el Centre d'Interpretació de la Cultura Popular Catalana, un projecte a llarg que es havia aprovat amb l'unanimitat d'aquest plenari, que havia de ser un projecte a llarg i amb visió de futur de transformació d'una zona molt precària que encara ara li tenim a la rasa dels Molins, i que després per falta de visió i de creure-hi, es va tirar enrere, ens vam gastar molts diners en coses que havien de ser de futur i que després per la poca voluntat, jo diria, o per la deixadesa, es va perdre. Això també. Vol dir que, jo li torno a repetir, si la mirada ha de ser llarga, hi hem de ser tots a mirar-ho. Només amb el fet de la fira en concret, aviam, quan Felip II va concedir aquesta fira a Berga el 1547, aquest any la primera fira de maig es va fer el 1548, aquest any farà 470 anys, va introduir una fira de 8 dies a Berga, eren els primers 8 dies de maig. Per tant, nosaltres creiem, possiblement després aquesta fira per les necessitats mateixes es va anar reduint, però entenem que la fira de primers de maig, no del primer de maig, mentre es mantingui a dins d'aquests paràmetres, tampoc traïcionem tampoc traïm la tradició, perquè va ser feta en aquest marge. En tot cas, nosaltres veurem si això es consolida o no. De moment, ja li dic que a nosaltres el sector ho ha vist bé i ens ha dit, fins i tot en molts casos, que s'hi faran més a l'hora de portar-hi coses, a l'hora d'invertir-hi, si són dos dies que un. No, sí, jo no dic, sempre li he dit que no trobo malament que s'hagi traslladat, això li torno a repetir, el que passa que de la manera que s'ha fet no trobo just, ja està. Aquesta és una altra cosa. A veure, en quant, miri, els manteniments dels barris, s'ha donat la circumstància, i suposo que tots els altres regidors també ho han rebut, doncs que des de l'Associació de Veïns del carrer Pietat ens han fet arribar un dossier, tothom, em sembla que tots el tenim, de... bueno. La bústia? No? No el tenen? Ah, no ho sé. Nosaltres el teníem a la bústia. Mana? Jo fa molts dies que no obro el meu tuit, em sembla, jo no he fet un tuit dient que hagi rebut això. I diu que estan a la bústia de baix. D'acord. Bueno, els nostres sí. Val. D'acord, ho buscarem, els nostres sí. La bústia de veritat no, també és... Val, ho mirem. Gràcies. Bé, bueno, no vull pas entrar en detalls del que s'exposa aquí, sinó que doncs és un esforç que ha fet l'Associació del carrer Pietat per doncs fer, a més molt documentat, amb fotos de totes les mancances, de tots els desperfectes, tant sigui doncs que de temes de la flora que inveeix una mica els carrers, com desperfectes de cases que no se sap en quin punt està, que això serà més complicat. Bé, això ja ho estudiarem. En tot cas, i després, lligant-ho amb això, doncs també ens ha fet arribar des de l'Associació de Casa en Pons algunes queixes de temes també concrets, però jo no vull entrar en el tema concret de Casa en Pons, que seria, bàsicament ens han fet arribar tres queixes, una que és el tema de la circulació amb el Col·legi de Santa Eulàlia, que és complicat, perquè doncs, ja ho sabem, és un cul de sac i han de passar tothom per allà, i en fi, aquest seria un tema a treballar. Sí que ells proposen alguna solució que jo penso que, si més no, l'hauríem d'estudiar amb molt de carinyo, diguem-ne així mal dit, però que seria fer una zona de càrrega i descàrrega dels cotxes, perquè doncs, els nens més grans
puguin, és a dir, que no hagin d'aparcar la gent per, sinó que hi hagi una zona gran de càrrega i descàrrega que la gent només no aparqui, sinó que pari, baixi el nen i marxi ràpid. I en tot cas també doncs, seria d'estudiar a veure si la Guàrdia Urbana hi pot fer algun tipus d'actuacions, tot i la precarietat que ja sabem que hi ha. Però en tot cas hi hauria això, hi hauria un altre tema del primer revolt, que hi ha molt problema amb els vianants, doncs, que hi ha perill de vegades doncs, que els cotxes invadeixen la zona dels vianants, que demanen que se'ls hi posin uns fitons, i després un tema d'arbrat, que també hi ha alguns arbres que em sembla que els hi han demanat si es podria treure o no. Però no vull entrar als temes concrets aquests, no hi vull entrar, sinó que això ja els hi han fet arribar reiteradament les queixes, les peticions i això. Sinó que amb els dos casos el que li vull demanar és que no hi ha retorn, i no hi ha retorn, no hi ha resposta, no hi ha actuacions, i la gent doncs, es desespera, esclar, i llavors miren doncs, de fer els dossiers per veure si nosaltres hi podem fer més pressió, a veure què passa. Doncs això és un problema que tenim i que la gent és preocupant, no? Que no hi hagi una resposta concreta amb terminis o dir fem aquesta fase o fem-ne una altra, però en realitat la gent vol respostes i no ve d'aquest equip de govern, sinó que jo ja des de les altres legislatures doncs ja sé que és reincident, de que la gent entra a instàncies, la gent fa queixes, fan reunions, se'ls diu que sí, però no s'acaba veient res. Aquest és el resum de tot això. Aviam, el resum jo li miraré de respondre ràpid. Amb el cas concret aquest del dossier aquest, sí que sé que s'estava preparant. De fet, ho vaig saber indirectament, vaig demanar que precisament hi tenia interès, perquè ho he explicat un munt de cops, no? En temes de manteniment de tot el que és la via pública, doncs hi ha èpoques més bones i èpoques més dolentes a l'Ajuntament, que venen determinades bàsicament per dues coses. Una és que hi hagin activitats al carrer del tipus de fires, la Patum, etc, etc. Això són èpoques que a priori ens van malament, perquè el personal que es dedica al manteniment doncs es dedica també a muntatge d'esdeveniments, amb la qual cosa això fa baixar lògicament la intervenció en via pública. I també l'altre condicionant que condiciona molt si es treballa, si es fa més actuació, se'n fa menys, és el fet de que hi hagi doncs, més personal a la brigada provinent de plans d'ocupació, o quan no hi ha personal de plans d'ocupació, doncs no és cap secret que anem més que curts d'armilla, no? Ara, en un principi, tot i que ve l'època de molts esdeveniments, durant una temporadeta petita es disposa de més personal, i precisament és quan hi ha interès a disposar de treballs com aquest, que, bueno, pues que són lloables, perquè bueno, al final vol dir que la gent es preocupa del seu carrer, no? En tot cas, ja li dic que ens ho mirarem, perquè jo sabia que això s'estava preparant, no? Referent a la part aquesta de Santa Eulàlia, de Casamponts, bueno, sí que hi ha hagut un cert retorn, sí que també hi ha la queixa aquesta concreta d'Arbrat, que jo crec que no té massa fonament, però a més això ja s'exposarà properament de forma reiterada amb un recorregut guiat doncs per les noves zones d'actuació, perquè es vegi els criteris que s'estan fent servir. És una experiència que ja es va fer l'any passat amb totes les associacions de veïns, crec que vostès hi van participar-hi. No recordo ara si gent d'aquesta associació en concret hi van participar o no, perquè jo sé que les queixes concretes arriben de per aquella banda d'allà. No sé si van participar-hi o no, és igual, ho tornarem a repetir, perquè creiem que és una cosa que cal explicar-la. Vull dir, no és que es facin les coses sense cap criteri de res, vull dir, simplement hi ha una actuació molt fonamentada tècnicament que potser s'ha d'exposar. Ja li puc dir ara que hi ha altres queixes que són doncs, en temes de paviments, en temes d'allò, n'hi ha de diverses, n'hi ha algunes que s'intenta donar-hi resposta, n'hi ha algunes altres doncs, que no ha pogut ser, per diverses raons, que a vegades sí que són imputables directament a l'Ajuntament, i a vegades són imputables doncs, que el tema és complicat, i res més.
Sí, només en quant, per exemple, aquí al carrer Pietat, només faria l'èmfasi en una actuació que sí que consideren molt prioritària, que és una tanca de protecció que hi ha i que és perillós perquè podem tenir algun accident, i en aquest cas doncs, sí que faria el prec concret de que s'estudiï molt aquest cas amb detall. La persona que va plantejar aquesta, això arriba via l'associació de veïns, però jo estic en contacte amb la persona precisament aquesta que planteja això, que va plantejar-me això i algunes altres coses que també eren bastant raonables i que probablement deuen ser aquí perquè, bueno, doncs perquè segurament doncs són les demandes que acaben venint de la veïnat i no hi ha més. Hola, bona nit. Mira, a mi m'ha arribat la queixa d'uns veïns del Passeig de la Pau que em diuen que allà on no hi ha els contenidors aquells que estan a sota terra, el paviment aquell que hi ha que és d'alumini o bueno, que és metàl·lic, s'està aixecant tot. A veure si es podria dir, perquè diu allà hi passa bastanta canalla i gent gran i que hi ha aquest problema. I llavors, Ho he sabut avui mateix i n'he pres nota. No, era un altre. Sí. No, ja està. Sí. No, bueno, però també pel Passeig de la Pau, allà al jardí on hi ha el monument a la Sardana, es podria fer alguna actuació allà perquè està molt deixat aquell jardí. Allà al costat del Passeig de la Pau, davant de l'hotel Caral, allà davant dels taxis, allà diuen que allà està tot... Em recordo l'any passat, precisament, s'hi va plantar un avet, que amb el temps s'espera que acabarà sent un arbre bastant gros i que tindrà visibilitat des de tot el Passeig de la Pau, perquè tindrà una perspectiva, vull dir, es va estudiar una miqueta... Probablement això pugui venir d'una època que hi ha hagut l'herba alta no només en aquell parc sinó a molts, per una raó molt òbvia que la meteorologia pues, ha fet que l'herba creixi, com passa tot sovint, i que s'ha ajuntat amb que una de les màquines talla gespa grossa, que és la que fa més feina, pues, precisament ha estat espatllada i s'està fent per manera de substituir-la. Suposo que pot venir una mica d'això, però no és amb aquell parterre, és que ja li puc assegurar, ara estan tallats, però hi ha hagut alguns dies que semblava pues, un herbassar una mica considerable, però és per això, perquè ha coincidit una època de pluja amb una avaria d'una màquina. Entenc que és per això. No sé. Doncs ja està. Gràcies. No sé si hi ha alguna altra pregunta, grup municipal del PSC, d'Iniciativa, no? Només un apuntet. El proper dilluns, dia 7 de maig, farem la jornada del reglament de participació, d'acord? Era per anunciar-ho també doncs, a tots els veïns i veïnes de Berga, que podran participar doncs, també d'aquesta jornada, els grups municipals que ja ho coneguin, però en tot cas doncs, el proper dilluns, dia 7 de maig, farem aquesta jornada per treballar doncs, precisament aquest reglament de participació, que estem doncs, en la seva tercera fase ja. Moltes gràcies per tot, bona nit i fins al mes vinent. Gràcies.